Y luego no solo eso, sino que esta vez, evidentemente, como consecuencia de la gran demanda, pues se habilitaron zonas para las paellas que en años anteriores no se había hecho, que fue duplicar las hileras de paellas, y esto tuvo como consecuencia que hubiese gente que estuviese haciendo paellas o barbacoas en la propia base de una farola, en la propia base de una papelera, al lado de una papelera, e incluso a menos de un metro de la propia carpa, donde podíamos tener en esa carpa a lo mejor aproximadamente, no sé decir si 500, 700 o 1000 personas, no lo sé. Pero sí que nos preocupó, y por eso, como ha venido este punto en este momento, nosotros estas propuestas y estas observaciones las hacemos con el objetivo de mejorar, de garantizar que el 9 de octubre cumpla con todas las condiciones que deben de cumplir para garantizar la seguridad de todos los vecinos y las vecinas de Silla cuando van a disfrutar de un acto importante como es este. Y sí que nos gustaría saber concretamente si un acto de estas características, con el aforo que y con la previsión que se tenía dada la demanda que había, ¿no?, si realmente por parte del ayuntamiento se tramitó un proyecto, en este caso, de actividad que diese cumplimiento a la ley de espectáculos. Muchas gracias. Sí, bueno, es una pregunta bastante técnica. Si yo me atreviera a contestarle ahora sería un loco, ¿de acuerdo? Por lo tanto, es técnica e importante para mí, estamos hablando de seguridad. Deduzco que todos los papeles, toda la documentación, todas las inspecciones estarían hechas. No obstante, acaba de marcar usted una serie de cosas, como por ejemplo la proximidad que pueda haber del fuego. No lo desconozco lo que dice la normativa. Entonces, lo que haré mañana será transmitírselo a los técnicos para que hagan un informe y se lo envíen. ¿Vale? Estamos hablando de una cosa tan importante como que no le voy a decir a usted si está todo al 100%, porque deduzco que sí, pero prefiero que sean los técnicos los que lo corroboren. Señora Sánchez, ¿sí? Y luego, si hubieron más facturas, en este caso con esta empresa, dado que parece ser como que hubieron también más complementos de carpas que tuvieron que ampliarse. Sí, vamos, ahí sí que le puedo contestar. El problema que tenemos con las carpas es que es tanta cantidad de gente la que existe que no hay suficientes metros cuadrados en una empresa para poder abastecer. Entonces tienes que tirar mano de varias empresas. Ese es el problema que tenemos. Entonces ya le puedo adelantar que no son las mismas empresas. Eso sí que se lo puedo adelantar, que es la pregunta que usted hace. Señor Sánchez. Sí, una de las preguntas sonaba sobre el escarpe, es per la... perquè la data del contracte menor de subministrament veig que és un poc in extremis el dia 6 d'octubre i volia també saber si se disposava de tota la documentació necessària per a garantir la festa i també per a agendar-la en condicions i planificar-la amb tota la documentació. Volia saber també la mateixa línia que s'ha pronunciat el regidor i si havien sigut insuficient també se contracte menor de 14.000, 15.000 euros, que és la legalitat per als contractes menors, i si se va plantejar fer licitacions en temps i forma, que és com correspon. Després sí que volia fer-li una pregunta al respecte de l'acte de la Junta de Govern del 21 d'octubre. En el punt 2.6 aproven un contracte mixte per al servei i subministrament d'un sistema de gravació i gestió dels plenos mitjançant la videoacta. El valor és de 53.518 euros plurianual a 4 exercicis. Volia saber si inclou eixa càmera, aquella porta estropeada, mínim un parell de mesos, i si la van a reposar el més pront possible per a que les videoactes puguen també enfocar en un plano general on realment s'escolta la veu però no se visualitza ni se pot manejar la càmera com cal, i al mateix temps per poder valorar si aquesta inversió de diners és la pertinent per a poder conèixer en detall aquest contracte mixte. Senyor Gómez. Buenas tardes. Sí, el sistema es completamente nuevo, tanto hardware como software. Sí, sistema nuevo completo. Todas las cámaras, el grabador, ¿vale?, y el software que lleva implícito. Vale. Señor Ventura.
Sí, moltes gràcies. Per la nostra part, i com en altres ocasions, els dubtes que tenim sobre els decrets es plantejaran directament en els departaments tècnics. Moltes gràcies. Gràcies. Passem ara sí a tractar i debatre els punts de l'ordre del dia. El primer punt és el canvi de noms de carrers del cronista Josep Antich i Brocal i Miguel Ángel Blanco. Bueno, jo crec que estaria millor formulat nous noms de carrers perquè el canvi són d'altres que ja estan ficats. D'acord? El tema està en que la secretària de l'Associació de la Falla del Port de Silla sol·licita que li se ficara una plaça a un carrer del municipi amb el nom del cronista Josep Antich i Brocal, i el Partit Popular, en altra moció més avant, va sol·licitar i presentar una moció en el motiu del 25 aniversari del segrest i assassinat de Miguel Ángel Blanco per ETA, en la que sol·licitaven també canviar o aprovar el seu nom en una plaça o carrer de Silla. La primera se va aprovar en el pleno del 26 del 10 del 2021, la segona es va aprovar el dia 26 del 7 del 2022 i entonces, lo que sí que volia comentar és que, com bé vaig dir i he comentat en altres ocasions, el poble, tots els carrers, el 100% dels carrers que té, en totes aquelles zones urbanes edificades o no edificades, totes tenen ja els carrers ficats. Per exemple, les zones ara que tenim, que és el Ratxolar i és l'Alteró, que són les úniques susceptibles de poder ficar aquests noms, la primera que estarà, teòricament, serà l'Alteró, i ahir només hi ha dos carrers per a poder canviar. Uno és el carrer de Justícia i un altre és el carrer de Carta Pobla. Per tant, aprofitarem aquests dos carrers per a poder aprovar o poder fer bo el que és la proposta del Partit Popular que va fer sobre Miguel Ángel Blanco i el que va fer la proposta de la Falla Port de Silla sobre el cronista Pepe Antich. Entonces quedaria de la segona forma. El primer, que el carrer de la Justícia canvia la seva denominació per carrer del cronista Josep Antich i Brocal, i segon, que el carrer de la Carta Pobla canvia la seva denominació per carrer de Miguel Ángel Blanco. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Sí? Sí, senyor alcalde. Nosotros, evidentemente, recordar que hemos votado a favor del cambio de estos dos nombres, por entender el reconocimiento en cada una de las partes. Pero también queremos aprovechar para recordarle otra vez al alcalde el requerimiento que tiene usted de la Consellería de Transparencia y de Memoria Democrática, la obligación moral que tiene este Gobierno también de cumplir con la Ley de Memoria Histórica, y recordarle que sigue teniendo dos calles que siguen haciendo referencia a la época franquista, y que le seguimos manteniendo la propuesta del cambio por el carrer de Almudena Grandes, escritora, y el carrer Lestreche Roses. Por tanto, le solicito y le ruego que haga una reflexión de lo que es realmente el compromiso que tiene su partido con el cumplimiento, en este caso, de la Ley de Memoria Histórica. Muchas gracias. Señora Sánchez, ¿vol alguna intervención? Sí, nosaltres ja ens vam pronunciar a favor de canviar aquests dos noms. Considerem que hi ha raons de sobra per posar el nom de Josep Antich a un carrer. Per totes les quatre dècades que porta de recerca local, que ens ha tret a la llum una història documentada a través d'arxius i també documentada a través de persones. Gràcies a la tasca de Josep Antich, avui dia tenim documentada Silla en temps de còlera, Silla en la memòria històrica i en la memòria democràtica, i tenim també la història de la incorporació de les dones al món laboral a través del Molí de les Xiques, Silla Bressol d'Artistes i tota la toponímia popular, rural i urbana del nostre poble. Pensem que avui és un dia especial perquè anem a materialitzar amb un acord plenari posar el nom de Josep Antich, posar un municipi del nostre poble, i també, com ja vam argumentar en el seu moment, posar el nom de Miguel Ángel Blanco en altre carrer de l'Alteró. Nosaltres pensem que queda pendent també el requeriment que han tingut des del Senat i des de la Conselleria de Memòria Democràtica per a eliminar els dos noms que resten de feixistes en el nostre poble, i esperem
que abans de que s'acabi aquest mandat, aquesta legislatura, doncs el govern socialista, amb el nostre suport també, doncs puga proposar uns noms alternatius o bé acollir-se a la proposta presentada ja en este plenari per Esquerra Unida. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Sí, per la nostra part també manifestar que bueno, en el seu moment ja vam recolzar la proposta que va plantejar la falla del port per a que un carrer o plaça es nomenara amb el nom del cronista Josep Antic i Brocal, i que per una altra part varen plantejar també una moció per la nostra part en el que així mateix es posarà un nom, el nom de Miguel Ángel Blanco, per l'atemptat que va patir i com va ser tot allò. Ens haver agradat que tal com vostè se va comprometre, que ens haver equidat per a dir-nos les possibilitats que n'hi havia a l'hora de posar un carrer, no ha sigut així. No obstant, considerem que l'important era que tinguera un carrer o una plaça, com vàrem quedar en l'acord plenari que es va aprovar també per unanimitat. I bueno, hem vist que efectivament s'ha buscat un carrer que a més està a prop d'altres persones que han sigut també víctimes del terrorisme, i per tant, tant com una cosa com l'altra, tant del primer punt com el segon, ens pareix bé. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, contestar només al senyor Mateos, que efectivament fa un parell de mesos, crec que va entrar una moció per vostè, dos o tres mesos màxime, en la que vostè reclamava que se modificaran aquests noms dels carrers franquistes. Es va dir la senyora regidora que en aquest moment no es pot acompanyar perquè està malalta, que hem de fer un procés de participació i una vegada el fem ho canviarem. Alguna cosa més? Sí? Sí, senyor alcalde. Le recuerdo que l'argumento que se utilizó en el anterior mandato para que una parte del gobierno no estuviese de acuerdo con el cambio de nombres era que hacía falta un pronunciamiento, en este caso, de la consellería. Nosotros en aquel momento, como concejal de memoria histórica, ya le decíamos que no lo compartíamos, y en la junta de gobierno no votamos a favor por ese mismo criterio, pero aún así fue el criterio que dominó en el gobierno, y la consulta se hizo a la consellería, y al mes y medio, dos meses aproximadamente, del nuevo mandato en el que usted ya gobierna en solitario, le llegó la comunicación por parte de la consellería diciéndole que efectivamente se tenía que proceder al cambio. Mire, el gobierno de la nación, formado por el PSOE y por Unidas Podemos, entre otras cosas que se le reconocerá, será el de haber dignificado un elemento como hoy podemos llamar el Valle de Cuelgamuros. Y sin embargo, este gobierno, el que usted ostenta en mayoría absoluta, será reconocido por utilizar el pretexto del proceso de participación ciudadana para alargar y no ejecutar la obligación que tiene la Ley de Memoria Histórica de eliminar dos vestigios franquistas que se representan en la denominación de estas dos calles. Bien, la clase de historia que está dando usted me parece perfecta. Nosotros vamos al punto. Voy a recordarlo a la gente porque seguramente ya se habrá mareado con su intervención. Lo que estamos aprobando aquí es poner el nombre a dos calles, a propuesta del Partido Popular y a propuesta de la falla del Port, al cronista Pepe Antich y a Miguel Ángel Blanco, y esto es lo que se va a votar aquí. ¿Votos a favor? Muchas gracias, por unanimidad. El siguiente punto es, a ver, sí, lo tengo aquí. El siguiente punto es la ordenanza del Ayuntamiento de Silla reguladora de las bases para concedir ayudas para material escolar al alumnado infantil, primaria y secundaria, a las ayudas y a las aulas infantil para sufragar materiales y acciones educativas de los proyectos de innovación educativa. Modificación. Bé, lo que vol dir esta modificación, que ya vostès en las comisiones informativas ahora han explicat, es que esta modificación va a pasar, esta ordenanza va a pasar por pleno, se va a crear y se va a apoyar y se va a aprobar en el pleno el 28 de septiembre del 2021. Durante todo este temps, s'han detectat
per part de l'administració, per la part política, per part dels veïns i veïnes de Silla, que era millorable aquesta ordenança. És una ordenança molt nova, és una ordenança que dura relativament un any, entonces, per a proposta dels tècnics i a proposta, en aquest cas, de la tècnica o de l'administrativa d'educació, el que ens diu és que es pot millorar d'una manera prou significativa per a que el tràmit siga més ràpid, tant per a l'administració com per als veïns, i el que duguem així és aquesta modificació, ni més ni menys, no té més història. Alguna pregunta? Sí, senyor Mateos. Sí, nuestra pregunta sería ahora con la nueva modificación que hacemos en la ordenanza, ¿cuál sería el criterio en este caso para poder ser adjudicatario de lo que serían las ayudas para material escolar? Sí, el criterio lo pone aquí, en el punto número 4 lo tiene usted. En el punto número 4 lo pone que el criterio va a ser por etapas de educación infantil, primaria y secundaria. Veremos la cantidad económica, pero es un criterio que está totalmente, se realiza en otras poblaciones de la comarca y que es mucho más sencillo de baremar que no la renta, de renta por renta. Y además, otra cosa que tampoco nos parecía bien era que también tenían que tener, bueno, cuando entran en temas de familias y toda la historia, todo lo que traemos hoy aquí está valorado y está aprobado por la Secretaría y por la Intervención. Por lo tanto, todo es acorde a norma. Y el criterio, como usted pregunta, es infantil, primaria y secundaria. Infantil, primaria y secundaria, correcto. ¿Vale? ¿Alguna pregunta más? Sí, señor Antón. Gracias, señor alcalde. En primer lloc, ens agradaria aclarar diverses qüestions. En els antecedents parla de l'exposició pública al tauler de l'Ajuntament. Ens agradaria que ens passessin la verificació de la publicació, ja que no consta en l'expedient. També en antecedents, en el punt 6, ens diu que es va sotmetre a consulta pública per demanar l'opinió de la ciutadania i en especial dels subjectes i organitzacions més representatives potencialment afectades per la norma. A banda d'aquesta publicació, se li ha informat a col·legis, AMPES, comerços o AESI per a que puguin fer alguna aportació? Per altra banda, també preguntar quants alumnes han sol·licitat aquesta ajuda i quants ho van fer l'any passat. A quan se li va denegar aquesta ajuda l'any passat i a quan se li ha denegat aquest any? I també preguntar si es va reforçar l'àrea d'educació per a aportar aquesta gestió. Gràcies. Respecte a lo que és la informació que vostè demana tècnica i la passarem, així no la tenim, i respecte als números, a lo millor vam acompanyar i es pot contestar les ajudes que s'han donat. Ara. Enguany s'han presentat 154, el que passa que encara estem tramitant-les perquè n'hi ha 154 presentades. Ai, perdona. Perdó. M'he equivocat. Sí. És que he agafat el que no tocava. Sí. No. A veure, el xec escolar, perdona. M'he equivocat. A veure, n'hi ha presentades 2.098 i n'hi ha denegades 62. Aquestes són les d'enguany. Des de l'any passat les passaré perquè no les sé, no les tinc ara en aquest moment. ¿Me pot dir també el percentatge de cada una, per favor? Vale, de 30 euros està, el percentatge és del 83,79. De 25 euros són 13,11 i de 63, de 20 euros són 3,9. Gràcies. Alguna pregunta més? Faig-li arribar, per favor, la pregunta que ha fet la senyora Antón, senyora regidora, senyora Laura Millán. Faig-li arribar la informació. Alguna pregunta més? Sí, el tema de si varen reforçar l'àrea d'educació. Si l'anem a reforçar en un futur? Sí, per suposat que sí, per suposat que sí, i molta de més. La reforçarem molt, la reforçarem en moltes persones. Però me referís que ara, en el 2022, si per a fer aquesta gestió varen reforçar l'àrea d'educació. A veure, faig la pregunta. Li he preguntat, això ja està fet. Li pregunto si ja en passat, en pretèrit, si el varen reforçar, sí, li contestes que sí, claro que sí. Se reforça i prou. Estem parlant que damunt se va fer, el més fort se va fer en agost. El més fort es va fer en agost. I així estava jo en agost mirant com es reforçava en gent que no tenia vacacions i de cada departament s'agarra una persona. Això d'un treball que no s'ho poden vostès ni imaginar. Per això el que s'intenta ara és fer-ho més lleuger i d'una forma més mecànica possible, que no siga tant de vore números i de vore dades. Senyora Sánchez. No sé si és intervenció o és...
Es pregunta encara? No, sols volia fer una vale. Valoració. Algú vol fer alguna intervenció? Sí? Sí, señor alcalde. Nosotros, en principio, entendemos que se nos trae una propuesta de modificación de una ordenanza como consecuencia de las incidencias que se tuvo con la ordenanza que se aprobó en 2021. Y nosotros hay cosas que no podemos compartir. Es decir, nosotros sí que entendemos que tiene que haber un criterio que discrimine realmente que el dinero vaya allá donde más se necesite. Y cuando damos agua para todos o café con leche para todos, eso genera una discriminación todavía peor y cuyo resultado realmente en ningún momento intenta equilibrar las desigualdades que tiene la propia sociedad. Por tanto, el resultado que nosotros entendemos que se va a producir con la modificación que aquí hoy traen ustedes en esta ordenanza es que, como bien ha dicho usted, dejaremos de baremar, daremos una asignación fija, en este caso, bien por infantil, bien por primaria y bien por secundaria, y dejaremos de asignar diferentes cuantías en función, ¿no?, de la renta o de la capacidad económica de la unidad familiar. ¿Todo por qué? Porque genera mucho trabajo para la Administración. Y cuando eso uno lo escucha como responsable político y como responsable político de una organización que entendemos que los impuestos sirven para trasvasar recursos de allí donde existe una capacidad económica mayor a donde realmente más se necesita, realmente no podemos compartir el objeto de esta modificación, porque al final lo que va a hacer es que todas las personas, en este caso en función de qué curso estén realizando, vayan a recibir el mismo importe económico, independientemente si lo necesita o no lo necesita. Por tanto, entiéndame en la reflexión, es decir, nosotros compartíamos, y así lo hicimos en su momento, el espíritu de la ordenanza que este ayuntamiento aprobó en 2021, y si lo que tenemos es un problema de recursos humanos, a lo mejor lo que tenemos que pensar en esta DGTIC o en esa TIC que tenemos implantada en este ayuntamiento, donde tenemos una serie de informáticos, a lo mejor lo que tenemos que habilitar son herramientas que faciliten automáticamente una baremación en función de los datos que cada interesado introduce. Y luego, en un plan de control, como cualquier otra subvención, la Administración ejercerá de manera aleatoria una serie de muestras o lo que considere. Por tanto, nosotros entendemos que existen alternativas, existen herramientas en estos momentos que facilitan la obtención de una baremación mucho más automática, y creemos que esta es la solución más sencilla, en este caso, para el equipo de gobierno, pero que en ningún momento puede compartir los principios de progresividad económica. Muchas gracias. Señor Sánchez. Sí, quan se va portar l'ordenança a la comissió informativa ja vaig advertir que era molt complex baremar 2.000 sol·licituds per criteri de renda. A més, l'anterior proposta de xe de material escolar sense ordenança, perquè no era obligat en aquell moment, la vaig impulsar jo com a regidora d'Educació, emparant-me en l'article de la Constitució, en el qual l'educació és gratuïta i pública per a totes i per a tots, independentment del criteri de la renda. Per això existeix la xarxa de llibres i no discrimina per renda, sinó que els llibres estan a disposició per a reutilitzar de tots els alumnes i de totes les alumnes, i no importa que tinguin renda econòmica major, mitjana o inferior, i per això les xiquetes i els xiquets necessiten totes, independentment de l'economia de les seues famílies, tindre uns materials escolars que en aquell moment, en la norma que existia i els convenis a les papereries i impremtes, estava detallat quin tipus de material escolar se podia comprar. No se podien comprar materials que no foren els pròpiament necessaris per al dia a dia en les aules. Per tant, penso que és una proposta més realista a l'hora de gestionar-la des de l'Ajuntament amb una administrativa o dos. És la proposta original i des del nostre punt de vista, que ja votarem a favor en la comissió,
és fer cas d'una advertència que ja es vaig fer en el seu dia, perquè no n'hi haven suficients administratives com per a barimar 2.400 sol·licituds en l'Ajuntament de Silla, i a més embarant-me en que l'educació és pública i gratuïta i no ha de fer distincions a les criatures en funció del nivell de renda de les seues famílies, sinó que siga benvingut un xec que siga universal per a tots els xiquets i per a totes les xiquetes, i més quan estem parlant d'unes quanties que són 30 euros, que en definitiva entre 20 i 30 euros el que és un complement a la inversió grandota que és la xarxa llibres, que és amb que, la que possibilita dotar les motxilles pues, dels llibres necessaris per a l'ensenyament, i que així que se produís un estalvi real, perquè al voltant de els llibres tenen un cost per curs al voltant de 300 euros. No? I això al final és un complement a la xarxa llibres, i des del nostre punt de vista mai tenia que haver sigut progressiu en funció de la renda, i tenia que haver sigut sempre un valor xec universal. Després, per etapes està bé, però sí que ens sumem a la pregunta que ha fet la regidora Cristina Anton, que caldrà consensuar-lo també amb els claustres docents, per a que també els donen el llistat dels materials estrictament els que siguin necessaris per al dia a dia, per a que al final no siga això el canvi de la motxilla que tots els anys me la vull nova. No, els diners públics i el xec de material escolar ha de servir per a que l'alumne durant tot el curs dispose dels bolis, de les llapisseres, de les llibretes, del carpesà, dels materials fungibles que són realment els que possibiliten l'aprenentatge en l'aula. I en definitiva això és el que tenen que parlar amb els equips directius i en els claustres docents, i modificar els convenis en el que siga necessari en aquesta proposta per etapes de xec universal en la mateixa dotació per a totes les xiquetes i xiquets. Nosaltres el votarem a favor. Moltes gràcies. Senyor Ventura. Senyor Anton. Gràcies. Estarem d'acord en algunes modificacions que es plantegen per tal d'agilitzar el procés de gestió del xec de material. Pensem que en les futures convocatòries aquesta ajuda hauria d'incrementar-se. Ja ho proposarem en una esmena del pressupost i ara ho tornem a dir. Pensem que una manera d'ajudar les famílies i també al comerç local seria duplicant aquesta ajuda i a més que fos extensible a més comerços. Per altra banda, dir que el problema d'aquesta convocatòria, d'aquestes ajudes, no ha sigut l'ordenança, ha sigut la convocatòria, que es va fer lento i mal. El que ens demanen les papeleries és que, i els usuaris, que aquestes convocatòries isquen en abril i que estiguen resoltes en juny, no que es facin en juliol i es resolguen en agost, perquè en agost totes les papeleries estan tancades. Gràcies. Moltes gràcies. Vostè vol dir alguna cosa? Senyora Millán. Sí que és de veres que aquest any pues, s'han retrasat un poc per lo que... perquè se tenia que baremar molt, perquè la pròxima adelantarem el xec i ho farem abans. Gràcies. Alguna intervenció més? Senyor Mateos. Sí, nosotros en este sentido lo vamos a decir por activa y por pasiva. Es decir, el resultado final es que al final se vaya a minorar la asignación que determinadas familias habían recibido en la anterior convocatoria, porque no va a haber disponibilidad económica para llegar, por desgracia, a todas las familias con el importe, en este caso, que inicialmente se tenía, a no ser que se incremente la dotación económica. Y lo que sí que es cierto es que la necesidad económica, si algún familiar de botín trajese a alguno de sus hijos a uno de los colegios públicos de Silla, no es la misma que la de la familia que tiene o bien su padre o su madre en una situación de parada de larga duración. Por tanto, como evidentemente los recursos no se garantizan en su totalidad para todos los estudiantes, y al final consiste en dar una ayuda económica a los gastos que las familias van a tener por llevar a sus hijos o a sus hijas a los colegios
de nuestro municipio, nosotros entendemos que se tiene que hacer considerando cuál es la capacidad económica de las unidades familiares, que no existen recursos en estos momentos para esa gestión. Como bien decía la portavoz, en este caso la concejal del Partido Popular, podemos anticipar la propia convocatoria para tener más tiempo para poderla resolver. Pero también nosotros le hacíamos las observaciones de que hoy en día existen herramientas informáticas que facilitan en todo momento la baremación y que hacen que no tengamos que estar picando uno a uno cada uno de los datos, en este caso, que se pueden estar aportando. Por tanto, como entendemos que existen alternativas y soluciones a los problemas que han planteado en la propia modificación de esta ordenanza, pues evidentemente nosotros no compartimos el criterio de la modificación que aquí se está tramitando. Porque además nosotros sí que compartíamos el espíritu de la ordenanza que aprobamos en 2021, es decir, considerar cuál es la capacidad económica, con todos sus defectos, con todos sus errores, pero tener criterios objetivos a la hora de determinar qué grupos de población van a determinar o van a obtener una serie de ayudas a las que la propia consellería puede estar gestionando. Muchas gracias. Señor Sánchez. Señor Antón. Sí, simplemente incidir en lo que ya van a proposar de ampliar, incrementar la partida presupuestaria para ampliar les ajudes a material escolar. Gracias. Bueno, vaig acabar jo este torn d'intervencions. Ja saps, molt curiós, ja saps, molt bonico. Quan tu no té història i sap de tot el que estan parlant, la veritat és que recorda tot el poble de Silla que el que hi va implantar el xec escolar és este equip de govern junt als companys i companyes que ens acompanyaven en aquell moment, els grups polítics. Punt 1. Mai havia hagut xec escolar. Nosaltres l'implantem. 70.000 euros. Punt 2. Senyora Sánchez, les ordenances no és que no eren obligatòries, és que no n'hi havien, són obligatòries des del primer dia i són nosaltres els que fiquem l'ordenança. Punt 2. Nosaltres regularitzem legalment l'ordenança. Punt 3. No pot ser universal perquè no mos deixen, senyora Sánchez. No mos deixa perquè per a mi el més fàcil és que sigui universal i no canviar absolutament res, si no ho sabia li ho dic jo, perquè jo estic amb vostè, però no mos deixen. Té que tindre aquest punt d'objectivitat, d'acord? Per tant, n'hi havia que fer alguna cosa. Què n'hi havia que fer? Renta, correcte? Estem parlant veïns i veïnes de 20, 25 i 30 euros. Com han sentit, el 86% del poble de Silla eren 30 euros. I ara, de la forma que ho anem a fer, per suposat que ens ficarem en contacte en el claustre i ens ficarem en contacte en educació, perquè sí que és de veres que on més diners se gasten, on és, tots han tingut xiquets i xiquetes, crec que és que estem així, el que no li ho dic jo, fungibles, infantil. En el banc de llibres se gasten diners, sí, però menys, però on més diners se gasten en infantil, després se gasten, sí, això li ho dic jo, però ja li comento que sí, farem la reunió pertinent i aixirà d'això, la proposta que estaven dient vostès, clar que sí, si és que a nosaltres ens interessa. Si n'hi ha que incrementar un poc més la partida, perquè potser ens creiem que s'han quedat curts, però l'incrementarem, no passa absolutament res, però jo crec que és la forma, està legalitzada. No se pot donar de forma transversal i universal, senyora Sánchez, no es pot. L'ordenança es tenia que traure i és que la ficarem en València nosaltres. Per tant, jo crec que el que estem fent ara és millorant aquesta ordenança. Es pot millorar més? Tot és millorable. Absolutament tot en aquesta vida és millorable. Senyor Anton, efectivament, si començarem en abril a fer la tasca esta, segurament en agost ja tindríem el xec escolar. Però és que el que és la maquinària de l'Ajuntament té un engranatge i té una sèrie de tasques que s'han de fer quan es poden fer. Este any es farà abans, intentarem fer-ho abans, sí. Però si és que al final tots estem parlant del mateix, al final, perquè al final tots volem el bé per al poble. Vots a favor de la modificació de l'ordenança? Vots en contra? Vots en contra? Perdó? Abstencions? Vale, moltes gràcies. Actuació i rehabilitació integral de l'edifici implantació d'un ascensor en el col·legi públic Lluís Vives. Sol·licitud ajustada d'anualitats. Bé, companys i companyes, calcula que
Esta és la, pues tots els anys ve una moció d'aquest tipus i el que està dient d'aquesta moció, literalment, segons el que diu l'arquitecte en l'informe, és que les obres han sofrit un retras important motivades per tres motius. La primera, per el subministrament de l'ascensor, que ja ho sabíem i s'ha dit així en este pleno diverses vegades. La segona, l'autorització del pla de treball per part de Conselleria de la retirada de Fribocemento, que també costa molt en que ens el donaren i és un paper que ens ha de donar la Conselleria. I la tercera, no menys important també, el que és el tema de les pluges. Tot això el que fa és que se reajuste el que és la quantitat econòmica que ens donava Conselleria en l'any 2022 i que un pico passa al 2023. I el que estem demanant així ara és i se reajust, que no és la primera vegada que ve una moció en aquesta línia. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Sí, senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, pues, en la línia de també quan vostès han dut punts similars al que avui presenten sobre el reajust d'anualitats respecte al col·legi Lluís Vives, manifestar-los que és un altre exemple de la mala gestió que vostès fan. Estem parlant d'unes obres on la delegació de competències per part de la Conselleria es va fer en juliol de l'any 2020 i que en aquesta mateixa delegació de competències se dia que les obres les tenien que executar en l'any 2021. Delegació de competències per part de Conselleria en l'any 2020 i que les obres s'anaven a fer en 2021. I què és el que va passar? Que en el 2021 vostès únicament el que van fer és contractar a un arquitecte per a que redactara un projecte. Única i exclusivament. I per tant, durant vostès van fer perdre tot un any, perquè l'únic que van fer és contractar a aquest professional. I no se van realitzar les obres durant 2021. Posteriorment, una vegada ja estava el projecte, ja se van licitar les obres per a que s'iniciaren en juny del 2022. I s'ha fet durant els mesos d'estiu. Que a banda de retrasos que n'hi han hagut per els motius que vostè feia referència, que diu l'arquitecte en el seu informe, pues, evidentment això ha generat una sèrie d'incomoditats tant a l'alumnat com al professorat. I que a dia d'avui aquestes obres, efectivament, encara no estan acabades perquè estan depenent d'uns problemes que l'empresa de subministres d'energia no està fent la seva tasca en quant a resoldre un problema que n'hi ha en la escomesa de les instal·lacions del col·legi. I que tant això no es faça, pues, evidentment no es poden finalitzar les obres. En els inconvenients que tot això puga suposar. Per tant, entenem que se hauria de fer les gestions fins on faci falta per a que aquesta empresa faci la seva tasca i que les obres es puguen realitzar. Però bé, a banda de lo que és la gestió, tot això, clar, no queda en no res, sinó que a banda de que les obres s'hagin retrasat i que duguen un temps de retras d'unes obres que ja podien estar acabades, el problema és que a més aquest retras ha suposat, segons també els informes de l'arquitecte, que les obres costen més diners, perquè evidentment hem passat a una època on els productes, on els subministres costen més diners, i segons els informes de l'arquitecte, només que en aquesta obra els increments respecte al projecte inicial augmenten a 108.000 euros. Per tant, el que vostès estiguen un any paralitzats sense que se licitara el que era el projecte d'obra i no se fera l'obra durant el 2021, això ha suposat un increment de 108.000 euros. Per tant, la seva mala gestió ens costa de diners al poble de Silla i ens costa als veïns de Silla. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Segona intervenció? Senyor Ventura, segona intervenció? Pues acabe jo. Bueno, exemples de mala gestió m'agraden més els que dona el meu company Ivan Cuenca alguns,
no anem a entrar. I això que està vostè dient ja fa molta olor, això ja s'ha debatit 50.000 vegades. Té així un informe d'un tècnic que està dient que s'ha retrasat per una sèrie de coses. I és que això ja, i altra vegada, i altra vegada, i altra vegada. I és que una mentira contada 1.000 vegades no es fa veritat, senyor Ventura. No es fa veritat. Respecte al sobrecost, mire, li vaig dir una cosa. Mal de todos, consuelo de tontos. És a dir, és de veres que si de la Comunitat Valenciana s'han executat del 30% que està executat del projecte edificat, nosaltres estem 10-70%. Home, no és per a tirar coets, però n'hi ha quasi un 60% que no els ha acabat. I n'hi ha qui encara no ha començat de pla edificant. Claro, sí, podria haver sigut els primers. A mi m'agrada ser el primer en tot, li ho dic en sèrio, però a vegades no es pot. N'hi ha que una pandèmia, n'hi ha que una crisi econòmica, n'hi ha que una guerra. Però bueno, tot això a vostè em pensa que li té exactament igual. Però jo li vaig a dir que tinc l'orgull d'haver executat 2,4 milions d'euros en 4 escoles d'ací de Silla. L'orgull d'haver-les començat i d'haver-les acabat. I això és el que podré dir alt i clar. I això és el que estan veient els papàs i les mamàs de xiquets, per molt que vostè diga. I respecte al sobrecost, ja sap vostè que també s'ha debatit així en este pleno, perquè el sobrecost, hi ha una pestanya que ha ficat la Generalitat Valenciana dins del seu programa edificant, perquè nosaltres li demanem el sobrecost i ja van a fer els reajustos en un futur, si és el que ens han dit, per a tornar-lo. Vale, dit això, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Em comenta la senyora secretària si podíem juntar dos punts. Si podíem juntar el punt 3.4, el 3.4 i 3.5, que són els que van ara. Algun inconvenient, companys i companyes? Sí, sí, senyor Ventura. Sí, per la nostra part demanem que se tracten de manera diferenciada. Vale, pues si vostès no volen, se trataran de manera diferenciada, no hi ha ningú inconvenient. Vale, pues senyora interventora, ¿vol vostè comentar el 3.4, per favor? O el senyor Cuenca, igual té. Sí? Vale. Vale, tal y como se va a dar cuenta en la Comisión de Hacienda, respecto al tercer trimestre, la ejecución del presupuesto y ponernos en situación el 31 de diciembre de este año, se concluye, se han facilitado los datos al Ministerio, concluyendo que a la vista del estado de ejecución a dicha fecha y esas previsiones, se incumplirá el objetivo de estabilidad presupuestaria, estimándose una necesidad de financiación al cierre del ejercicio de menos 2.405.194,33 euros, lo que se explica en gran medida por la utilización del remanente de tesorería para gastos generales y también el remanente de tesorería para gastos financiación afectada obtenido de la liquidación del 2020 para financiar las diversas modificaciones. La deuda, no obstante, pese a esa previsión de incumplimiento, se ha de entender en el contexto actual de suspensión de reglas fiscales y, por tanto, con las consecuencias de necesidad de plan económico financiero en su caso. La deuda viva al final del periodo se sitúa en 3.494.183,6 euros. Respecto al periodo medio de pago del tercer trimestre, también se ha incumplido este trimestre y así el periodo medio global se sitúa en 36 días al momento. 36 días con 51 días. No obstante, se entiende también que entiendo que es de carácter circunstancial por diversos motivos, por la presión de tesorería en el mes de julio como consecuencia del pago a Hidracua y bueno, también por el periodo vacacional de agosto. Y el periodo de la morosidad también, según se desprende ahí, por no reproducirlos, pues también habéis tenido conocimiento. Y nada, eso respecto a la información trimestral. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? Sí, Mateo. Sí, queríamos preguntar, dado que es cierto que este es el periodo medio de pago del tercer trimestre y en principio, si no me equivoco yo, cuarto trimestre siempre tiene mayor tensión de tesorería. Si no,
No. Entonces, era la pregunta era, ¿se prevé que se pueda mejorar, en este caso, el periodo medio de pago en el cuarto trimestre? ¿Se mantendrá o cuál es la previsión? Sí, de momento estamos pagando dentro del mes y es previsible que se cumpla. De momento no hay tensión de tesorería y va a ser nuestro objetivo. O sea, en el tercer trimestre unas cuestiones de gestión de facturas que pueden haber incidido en eso y la presión de julio, pero entiendo que no se prevé que se vuelva a repetir. Señor Cuenca. Y por añadir lo que ha dicho la interventora, señor Mateos, el último trimestre. Espera, perdón. Ahora, vaya. El último trimestre también, entre las subvenciones, se liquidan, se abonan, es decir, igual que se descarga la, aunque no tiene una incidencia real porque las reglas están suspendidas, pero la estabilidad presupuestaria mejora porque todas las subvenciones se van venciendo a final de año. Principalmente lo que comentó la interventora, el millón de euros de Hidracua en el 30-31 de julio, evidentemente desestabiliza, no computa para el premio de pago, pero te quita un millón de recursos porque lo tenías ahí guardado para estas cuestiones. Aparte de que el mes de agosto es pues un mes extraño porque vacaciones y demás, no ha habido un paro, o sea, no ha habido una parada de gestión, pero sí que eso pues ha repercutido. Pero bueno, vamos pagando al día, lo vamos mirando y de todos modos preocupa muy poco porque al final las reglas fiscales están suspendidas, con lo cual pues no habría que adoptar ninguna decisión, ningún acuerdo, y están suspendidas pues precisamente por eso, porque cuando uno incorpora 2 millones y pico de remanente, se entiende que si se lo va a gastar todo, si hubiera reglas fiscales no se podría hacerlo, ¿no? Sería lo que de otros años, inversiones sostenibles y pagar deuda, pero claro, el hecho de incorporar todos los remanentes y no tener la obligación de cumplir con las reglas fiscales es lo que provoca que no haya tanta tensión en este aspecto. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? ¿Més? ¿Intervencions? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, doncs efectivament, davant de l'informe de la situació econòmica després del tercer trimestre de l'exercici del 2022, simplement remarcar, com ja s'ha dit per part de la interventora i així apareix en els seus informes, bueno, pues que efectivament n'hi ha una previsió de dèficit de 2.405.000 euros al tancament de l'exercici 2022. Ja sabem que efectivament, i ja s'ha apuntat també, que posteriorment, a lo llarg de lo que queda del trimestre, donat les subvencions que se tenen que rebre, pues que possiblement esta xifra es reduïsca. En qualsevol cas, sí que n'hi ha que tindre en compte que estos 2.400.000 euros és un import prou més elevat que la xifra que teníem per aquestes fetges l'any passat. I per tant, creiem que això sí que ens deu de preocupar. Efectivament, com ja s'ha dit també, no se complix en el període mig de pagament que està previst en la llei, encara que s'estima que sí que se complirà en el quart trimestre, però durant el tercer trimestre no s'ha complit, i tampoc en el que és la morositat, que també els pagaments de l'Ajuntament superen també els 30 dies. I en aquest cas, comentar que són 427.000 euros els que s'han quedat pagats fora de plaç, que és pràcticament el 30% dels pagaments que s'han realitzat durant el trimestre. El 30% del que s'ha pagat durant el trimestre s'ha pagat fora de plaç, i que considerem que se deuen de continuar prenent mesures per a intentar agilitzar aquests pagaments. Gràcies. Senyor Cuenca. Bé, suposo jo que si haguessin disposat el milió d'Hidracua, doncs possiblement els 400.000 euros s'haguessin pagat des del període. De tota manera, de tres trimestres hem estat dos des del període de mig de pagament, més holgadament, i este últim per circumstàncies que s'ha explicat, no. I de fet s'està fent el seguiment i s'està ara des del període de pagament. Per què la magnitud de l'estabilitat de Puig respecte a l'any passat? Perquè també el remanent d'enguany és molt més superior que el de l'any passat. Entonces això és el que desestabilitza molt més.
Entonces, si tenim un remanent que és un milió i pico més que el de l'any passat, pues, evidentment això fa que se destabilitzi. Jo crec que depèn de situacions si n'hi hagués que complir les regles fiscals. No me preocupa. No me preocupa que al final són magnituds que no són reals. És a dir, el pressupost no està 2,5 milions per baix. I si no, pues, claro, al final no acabaràs tenint un remanent, que és el que possiblement passi, per molt curt que siga. No? Per tant, además, per al tercer trimestre, que és el més definitiu en totes aquestes qüestions, seguim vigilant totes les obligacions que tinguem en les regles fiscals perquè volem complir-les, encara que estiguin suspeses, perquè el dia que deixin d'estar suspeses, pues, bueno, hi haurà que estar dins de plaç i dins de paràmetres. Però realment no me preocupa la magnitud de la ventura. Jo crec que és possible que al final d'any la puguem equilibrar, i és de veres que quan incorporen remanents de la quantitat que s'han incorporat en guany, que han vingut molt bé per fer moltíssimes obres i moltíssimes inversions i per suplementar tres partides, pues passa això, que s'ha d'estabilitzar el pressupost. Però per això mateix estan les regles suspeses, perquè això no tingui una incidència punitiva en relació a l'arrasal, i bueno, per aquest aspecte es preocupa menys. Preferim vigilar el tema de premis de pagament a proveïdors, perquè ells sí que tenen una responsabilitat de cara a la gent que serveix a l'Ajuntament, i ells sí que volen ser molt estrictes. No? I de moment, pues, bueno, les coses van bé. Volem, quan acabi aquest mes que queda, d'ací un parell de mesos, quan liquidem comptes, com està el tema. Però sí, estem en això. Moltes gràcies, senyor Quincà. Segona intervenció? No? Passem a votacions. Vots a favor? Ja donar compte? Vale, doncs pues entonces passem a l'altre punt. A 3.5. El 3.5 també donar compte? Sí. Vale. Senyora interventora? Sí. Se trata de dar cuenta del coste efectivo de los servicios municipales correspondientes al 2021. Se da cuenta al Ministerio de Hacienda de este coste asociado al ejercicio de competencias propias o delegadas, a través de los datos de obligaciones reconocidas, asimismo de operaciones pendientes de aplicar que se obtienen de la liquidación del ejercicio 2021 y asimismo de las unidades de referencia que nos han facilitado las unidades gestoras en relación a los distintos servicios, donde se desprenden los listados que se adjuntan en el expediente al que se ha tenido acceso, y asimismo, en su contrario, se establecen que el resto de gasto que se imputa al presupuesto y que no se rinde a través de esos anexos constituyen el ejercicio de competencias impropias y, por tanto, para su desempeño hay que referirse al artículo 7.4 de la Ley de Bases de Régimen Local. Se incide asimismo en el informe al hecho de las competencias delegadas, insistir o recordar que pese a lo que establece la Ley de Bases, que el desempeño de las delegadas tiene que ir acompañadas de la correspondiente financiación, pues nunca se cumple el hecho de que sea suficiente, ¿no? Y como muestra el contrato o programa de servicios sociales, en el que el Ayuntamiento pues sigue poniendo también, le costando más de lo que nos dan. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Intervencions? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Sí, volia que es tractara aquest punt de manera diferencial perquè entenc que és diferent a l'altre que hem parlat, on sí que hi havia diversos informes que tots ells feien referència a la situació del trimestre del 2022, i este és un informe que fa referència a l'exercici 2021. I per això volíem que es tractara de manera diferenciada. Sí, jo en aquest cas, i ja sé que el punt només que és donar compte, però precisament la interventora en el seu informe fa referència a un aspecte que per la nostra part és molt important, i és el fet de que en definitiva l'Ajuntament està assumint una sèrie de despeses que realment no li correspondria. I ja ho hem plantejat en alguna ocasió. En concret, senyor alcalde, vostè sap que en la mateixa mesa general vaig demanar una informació que a dia d'avui encara no he rebut, en la mesa general que va haver abans del pressupost, respecte al cost que tenia el personal d'aquells que feien referència a aquells servicis
de on tenim delegada competència. En l'informe que ara ens presenta la interventora sí que parla del conjunt d'aquest programa, però no tenim les dades detallades. Però en qualsevol cas, respecte a l'informe, així clarament se veu que d'un servici que estem prestant l'Ajuntament, d'una competència que no és de l'Ajuntament, que hauria de fer la Conselleria d'Igualtat, en aquest cas la Conselleria d'Igualtat ens ha delegat la competència, per part de l'Ajuntament s'està prestant el servici, però ja ho varen dir en aquell moment quan en el ple passava l'aprovació d'aquell contracte, d'aquell conveni, d'aquell contracte programa, on ja varen dir que l'Ajuntament anava a assumir una sèrie de despeses que realment no li corresponien. I així ara se quantifica. Se quantifica i segons l'informe de la Conselleria són quasi 150.000 euros és que l'Ajuntament està assumint de més de lo que està recibint per part de la Conselleria. I per tant, simplement és un informe, però crec que hem de prendre bona nota i que quan se signen estos convenis està molt bé, perquè al final l'important és que al veí li arribi el servici i probablement des de l'Ajuntament se pot donar un servici més pròxim, però també n'hi ha que reclamar, en aquest cas, a la Generalitat Valenciana per a que financi realment el cost del servici. I això i tot, i com s'arreplega en l'informe, això 150.000 euros no arrepleguen part de la despesa que l'Ajuntament també té, com és l'ús d'edificis municipals amb les seues despeses de costos de manteniment, de mobiliari, etc. Cosa que la interventora també arreplega, però evidentment ahir no se pot quantificar. Per tant, només que 150.000 euros de la diferència de lo que recibeix l'Ajuntament per part de la Conselleria de lo que realment costa. I com diem, és algo que haguem de prendre nota a efectes de que es pugui reclamar aquests imports. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Wenga. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, si ens anem de polemitzar, senyor Ventura, o sigui, quan venen els pressupostos diguem que invertim menys en serveis socials. I ara resulta que estem pagant 150.000 euros que no ens corresponen. Per tant, no estem invertint menys, estem invertint prou més. I jo, quan s'ha firmat el contracte de programa, ja li ho vaig dir, jo sabia que això, aquest tipus de qüestions sempre venen per la mateixa mà. És a dir, sabem que ens van a costar diners, sabem que una delegació d'aquest tipus és una... és un caramelet, però que té el seu, la seva part agra, però que si volem donar un servei de benestar social complet i globals, doncs cada un té que posar la seva part. La Generalitat posa una part molt important, nosaltres posem això 150.000 euros, que no vol dir que no deixem de reclamar-los, però segurament no van a poder donar-los. Per què? Perquè és una partida que augmenta constantment, any darrere d'any, i damunt n'hi ha que creure seu. Si això fos per altres qüestions, potser ho podem plantejar, menys sensibles, menys tal, però si estem parlant de benestar social, si hem de posar 150.000 euros per arribar-li 800.000, doncs benvinguts siguin. Per què? Perquè l'estat de benestar social que hi ha ara en aquest poble, gràcies a aquest conveni programa, no ha hagut la història recent. En èpoques bones, en èpoques pitjors, però ara tenim una cobertura pràcticament total d'aquesta àrea. Que hi ha coses que millorar, per supost. Que hi ha que reclamar que no s'ho paguen tot, evidentment. Perquè en aquests 150.000 euros podem dedicar-los a beques d'educació, a altres qüestions, això està clar. I no n'hi ha que ser de reclamar. Però precisament en una àrea tan sensible com aquesta, jo penso que no són diners mal gastats ni mal invertits. I per tant, si fos altres qüestions seria més debatible políticament. Però jo crec que és de ser que estem així, entenent que és la part que ens toca posar, la que hem de contribuir per tindre uns serveis socials competents que apliquen a la base de tot el món i que, com està passant, estan funcionant i estan donant resposta més o menys immediata a totes les necessitats que, per desgràcia, ara no són tantes i no són moltes. Si ens costa posar 150.000 euros, no deixem de renunciar a reclamar-lo, igual que és del pla edificant, però si volem acabar les coses o volem que les coses es facin, hem d'anticipar-los. I això és la qüestió. I les competències impròpies, ja si acaso, és un tema que n'hi hauria que canviar la llei de bases de règim local, n'hi hauria que canviar les lleis de bases de règim local autonòmiques, i n'hi ha que dotar als ajuntaments de la capacitat que realment necessiten perquè són la primera línia. Per si debat estem molt lluny d'ara avui en dia i sobretot perquè estem en una crisi important. I ara les mirades estan en altres focos. L'important és que la gent que necessita serveis socials tingui aquesta parcel·la,
Si nos costa 150.000 euros, explicaré encantados. No dejarán de reclamar los ISOs de que corresponden, pero bueno, es una cuestión, una partida tan sensible que a este gobierno le importa. Y yo pensé que a la resta de la oposición tampoco. Y por tanto, hay que reclamar y seguir insistiendo. Pero de momento, esa es la solución que tenemos. Muchas gracias. Sí, señor Sánchez. Sí, jo és que el veig diferent a com el veu el senyor portaveu del Partit Popular, Ignacio Ventura. És que abans del contracte programa, que ara se dota Silla amb quasi 900.000 euros, l'àrea de serveis socials de l'Ajuntament no es cobria, però igualment generava en matèria de personal un gros important en el pressupost municipal, segurament molt per damunt de 150.000 euros que ara mateix l'Ajuntament està ficant per a complementar salarialment en base als convenis de l'Ajuntament, que evidentment no són els mateixos que els de la Generalitat. Realment jo crec que el contracte programa ha vingut per atendre millor a tota la població, per agilitzar les llistes de la dependència, perquè les persones es morien en l'època del govern del Partit Popular abans que tenien tramitada qualsevol tipus d'ajuda, i aquests 150.000 euros, que són un import molt inferior al que l'Ajuntament destinava abans del contracte programa, estan servint per a que les persones de major vulnerabilitat, com poden ser xiquets i xiquetes en risc d'exclusió social, però també les persones majors que necessiten les ajudes a la dependència, doncs avui per avui s'hagin acurtat les llistes d'espera i s'hagin regulat la seva tramitació a la màxima celeritat, i crec que és un avanç i és una inversió en polítiques d'inclusió social i en polítiques al servei de les persones. Per tant, aquesta inversió que fem des del pressupost municipal crec que està sobradament justificada, i molt més quan abans d'existir el contracte programa l'àrea de serveis socials ja la sufragava íntegrament l'Ajuntament. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Ventura. Sí, gràcies. Bé, nosaltres insistir perquè hi ha una qüestió clara. Si no estem parlant de que no se doni el servici. Se té que donar el servici perquè l'important al final és el ciutadà. Això està claríssim. I n'hi ha que donar aquest servici. Ara bé, és competència realment de l'Ajuntament? No és competència de l'Ajuntament. No és competència de l'Ajuntament. En aquests moments la competència és de la Generalitat. I tenim delegar, en virtut d'aquest contracte de programa, tenim delegar la competència a l'Ajuntament. Però això a l'Ajuntament es costa uns diners. I el normal, i ho diu, no és que ho diga jo, és que ho diu l'informe de la interventora, és que aquestes delegacions de competències se tenen que fer finançant al 100%. En el contracte de programa, i ahir és on se reflexa la voluntat de l'Ajuntament, se dia que l'Ajuntament assumiria fins a un 10%. Hasta un 10%. Però és que l'import que estem parlant és més d'un 10%. Per tant, el Partit Popular no està plantejant el dir que no se faça. Evidentment, se té que fer per a donar el servici al ciutadà i al veí. Però que després això ho pague qui té la competència real, que és la Generalitat, que és la Conselleria. I per tant, el nostre plantejament és, si hem d'avançar els diners per a que el servici se preste, s'avancen els diners. Se fa igual que s'ha fet en el pla edificant. També ahir han hi hagut uns increments que hauria d'assumir la Generalitat, hauria d'assumir. L'important era acabar les obres i se tenia que dotar pressupostàriament, d'acord, que l'Ajuntament ho avance, però ara se té que reclamar. Se té que reclamar a Conselleria, que és realment de qui és la competència, perquè si no estem drenant recursos d'altres qüestions que se podien fer, també en matèria social. També en matèria social. I per tant, el nostre plantejament, se té que avançar els diners, d'acord, però ara reclamem-ho. Reclamem-ho, perquè és que l'informe de la interventora ens ho està dient. Hem assumit costos realment que no ens corresponen. Per tant, aquesta és la nostra proposta. En qualsevol cas, i per també alguns comentaris que s'han fet, considerem que també la gestió també de les llistes d'espera, ahir estan també en matèria de serveis socials en l'actualitat. Però no volem polemitzar en aquest aspecte, en aquests moments, sinó el fet econòmic
que considerem que de què hem de reclamar a la Generalitat, perquè al final són recursos que corresponen a l'Ajuntament i que podríem destinar-los també a serveis socials. Gràcies. Per acabar, senyor Cuenca. Moltes gràcies, alcalde, però mira, senyora Ventura, abans del contracte del programa que ens assegura uns ingressos en què tinguem que afectar més d'un 10%, què teníem abans? Res. Quatre subvencions i un equip molt més inferior al que tenim ara, però que dependia de nosaltres. En unes èpoques dures, perquè la crisi dels anys després del tema immobiliari, serveis socials ha patit. Ja ha patit. I està vostès en el govern municipal. I hem estat després nosaltres. I al final s'ha notat. Què dona el contracte programa ara? Una garantia que antes no havia. De gestió, d'utilització, que se pot millorar, evidentment. Saps el que jo tinc por, de veres? Que n'és que un canvi de govern a la Generalitat i desaparegui el contracte programa. Perquè entonces a veure què fem els ajuntaments que han pegat el pas. L'eliminem? O entonces en vez de 150.000 tenim que pagar-nos 6.000? Aquesta és la qüestió. Aquesta és la por que jo tinc. Per què? Perquè alguns partits polítics en les Corts Valencianes no assegurin aquest contracte programa. I això sí que em preocuparia seriament. Jo mentre estic que pagar 150.000 euros perquè això funciona com està funcionant, per mi perfecte. Que se té que reclamar? També li dono la raó, n'hi ha que reclamar. Si ens correspon pagar el 10%, que no siguin 150, que en siguin 90, que és el que ens toca. Pareix bé. Però de moment la cosa va caminant. Però l'alternativa que pugui haver per l'altra banda, a mi sincerament, me fica els pèls com escàrpies. Per què? Perquè ara tenim un sistema de benestar social que no s'ha tingut en contra valenciana en tota la seva història. Que governa qui ha governat, però ara el tenim. I això n'hi ha que cuidar-ho, n'hi ha que alimentar-ho i n'hi ha que valorar-ho. I crec que s'està fent una llavor des de la conselleria i des de l'Ajuntament en aquest aspecte encomiable. I els resultats estan ahí. Tot és millorable, evidentment. Tots els plaços s'han de xericitar, també els deberes. Però algú que s'implanta nou, pues normalment els seus fallos i les seves carències. Per a mi el que em preocupa, senyor Ventura, no és que siguin 150, és que d'ací un any pogueren ser 900.000 euros. I això sí que em faria molta por. Perquè és o el tot o el res. I en aquest aspecte, pues, bueno, pues, si... Quan diuen, Virgencita, que me quedo com estoy, pues jo me quedaré així, diu, assegure. Moltes gràcies. Bé, per seguir, és a donar compte, anem a passar al següent punt de l'ordre del dia. És el servei de neteja en edificis i instal·lacions municipals. Aprovació de modificació de contracte. No, tinc així la breu explicació, després la defenses tu, d'acord? Així el que tenim és la modificació del contracte de serveis de neteja d'edificis públics. Vaig a intentar resumir d'una forma molt senzilla. Anteriorment a la crisi, en l'era pre-Covid, antes del Covid, nosaltres, l'Ajuntament de Silla, tenia contractades 26.400 hores de neteja a l'empresa que neteja els edificis públics. 26.400 hores. Saben vostès que quan vingui el Covid, la normativa ens canvia i ens diu que té que millorar la neteja i tots els serveis de les administracions públiques i per això hi ha una modificació i en aquesta modificació s'augmenten 10.000 hores. De 26.400 hores passen a 36.076 hores de neteja en els serveis públics, en tots els serveis públics. Estem parlant des del saló de plenos, des de les escoles, serveis socials, la OAC, etc. S'ha acabat la pandèmia, tornem a la normalitat, que és com estem ara, i podíem haver fet dues coses. Directament passar de 36.076 hores passar a les 26.000 hores, però el que fem és un reestudi i quantifiquem de nou el que seria millor tindre una millor neteja, millor servei per als col·legis i per a, en general, perquè el gran increment ha sigut en els col·legis i en els edificis, i de 26.000 hores passem a 29.000, incrementant 3.000 hores més. En resumen, prepandèmia 26.000 hores, en pandèmia 36.000 hores i postpandèmia 29.000 hores. Això el que s'ha de fer ara és dur-ho al pleno i aprovar este modificat en el contracte. Alguna pregunta? Alguna? Sí? Pregunta, senyor Ventura. Ahí, senyor Mateos. Sí, dado que también es cierto que el contrato se prevé su finalización para abril de 2023, salvo prórroga que se pueda realizar, sí que nos gustaría saber cuál es la previsión que en estos momentos está haciendo el Gobierno. ¿Se refiere a si habrá una nueva contratación con la misma empresa? ¿Cuál es la...?
prórroga no lo tenemos estudiado todavía. Lo estudiaremos cuando sea el momento. ¿Alguna pregunta más? Sí, señor Ventura. Sí, moltes gràcies. Sí, com vostè ha dit, se justifica la modificació del contracte fonamentalment per el tema de ara no tindré que destinar les hores que se va incrementar per el tema del Covid. Però, efectivament, s'ha modificat també el número d'hores que antes se considerava com el servei normal de prestació de neteja. Alguns increments, entenem el motiu de l'increment, però n'hi ha altres que no, i ens agradaria que el pogueren explicar. Per exemple, la Casa de la Palma o els edificis de la Venta de Sant Roc han incrementat el número d'hores de neteja de servici normal en un 50%. Entonces, volguem saber si té això alguna consideració, alguna justificació. Per una altra part, hem vist que el conjunt total de les hores és un increment de 2.834 hores i volguem saber el motiu de per què l'increment d'aixos increments particularment en la Casa de la Palma, la Venta de Sant Roc i en el propi edifici de l'Ajuntament. Gràcies. Sí, jo li explico. Lo primer és que és un tema totalment tècnic, per tant l'informe el fa un tècnic i el farà arribar perquè realment jo la veritat és que, però a veure, no m'ho agarren a mal, però les comissions informatives, per favor, aprofiten. Aprofiten quan vaig anar a les comissions informatives, que estan els tècnics, facin aquest tipus de preguntes. Jo ja li puc dir que intuís perquè n'hi ha un increment de personal, per exemple, en tots els departaments tremendos, incluït des de la Venta de Sant Roc, passant per la Palma, d'acord? Per tant, n'hi haurà més que netejar. Però jo, de veres, però no m'ho agarreu mal, per favor, aprofiteu les comissions informatives per a fer aquest tipus de preguntes tècniques, que no costa res, i vostès van allí, tenen les seues, i estan els tècnics allí, ¿vale? Pero es que damunt en l'informe està. Si me permet, senyor alcalde, senyor Ventura, són llocs on hi ha un pas de gent més constant, és a dir, hem de tenir en compte que això se fa en època Covid, quan això passa, se detecta que aquests edificis, la Palma, Secretaria d'Edifici Central, són edificis que tenen un tràfic de gent molt més habitual. Entonces, aquestes coses són el que s'intenta millorar, ¿vale? Perquè el Covid distorsiona un poquet la forma de fer el contracte, però quan ja ha passat el Covid, els tècnics veuen que n'hi ha alguns llocs, sobretot de molt de tràfic de gent, perquè n'hi ha més gent treballant, que s'ha d'incrementar, i és un poquetet el motiu. Igual que si compara un almacén que no estava, o si compara el poliesportiu perquè ho feien els treballadors del poliesportiu, i això, doncs deixem de fer altres coses per a neteja quan això se pot incomplir en el contracte, és a dir, s'aprofita per a mirar en global, aprofitant que tenim recursos econòmics per a fer-ho, una vegada passa el Covid. També està l'altra pregunta que s'estau en l'aire, és a dir, i si torna a haver un rebrot de Covid, què farem? Doncs tornarà a l'origen i tornarà a implementar més diners i tornarà tal. Ojalà no passi, perquè ja seria hora que passara, però el que passa és que quan es confecciona el contracte està el Covid pel mig, això distorsiona molt la realitat, perquè el que ens conten els tècnics, i ara que ja ha passat, en llocs que n'hi ha més gent treballant que n'hi havia abans, en llocs que n'hi ha més pas de gent, més usuaris, s'intenta intensificar perquè quedi més net i més asseat. Per això podem pagar-ho, doncs mira, això és la qüestió d'aquesta modificació, ni més ni menys. Alguna pregunta més? Alguna intervenció? Senyor Ventura? Sí, dir-li que en ocasions, quan anem a les comissions informatives no tenim tota la documentació, no tenim accessos completament als expedients. De fet, inclús per al ple, potser alguna documentació no estava en l'expedient i, per tant, plantegem les preguntes també en el ple, que també tenim dret a fer les preguntes en el plenari. Dit això, bé, així vostès estan plantejant una modificació del contracte on vostès ara justifiquen que en el moment de plantejar la licitació estaven baix l'aspecte de la situació del Covid i els deures, però aquest contracte admetia dues situacions i se parlava en situació Covid
i en situació de normalitat. I per tant, s'entén que en situació de normalitat ja se tenia analitzat quines eren les necessitats de neteja, entre altres coses perquè evidentment partíem dels datos històrics que sempre han existit per part de l'Ajuntament. I bueno, podrà haver hagut un augment de personal en alguns edificis, però realment un increment del 50% en els edificis que li he anomenat no pareix que hi hagi hagut d'increment de personal. Entonces, realment quidrà l'atenció que se produïsquen aquests increments de despesa en aquests moments. Per una altra part, observem que algo que ja el Partit Popular ho varen plantejar quan se va fer la licitació d'aquest servici i que també quan se va fer l'adjudicació, que l'edifici, per exemple, el Carmen Valero, el multifuncional Carmen Valero, en situació de normalitat s'arreplegava 0 hores, que ara la taula esta se torna a veure, i que ara sí que s'ha augmentat en les hores que se tenen que destinar a aquest edifici. En concret són 300 hores. Per tant, 312. Per tant, bueno, pues, vostès ahí estan fent un plantejament que sí que ens haver agradat, que vostès ens haveren donat l'explicació suficientment. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Bé, anem a veure, senyor Ventura, si ens han de polemitzar. Fa una setmana són les comissions. Diu vostè que no té accés als expedients. Si no té accés, la comissió tenia que dir-ho de la secretària per a comprovar que això fora de veres. Perquè jo sé que he tingut accés a tot i no sé si la resta d'oposició té que ser respecte. Vale. No ho diu. Té una setmana fins al ple. Pot dir-li a la secretària que no té accés durant aquesta setmana a l'expedient o per preguntar-li al tècnic que redacta l'informe les qüestions que està preguntant així. Però clar, si estem basant-se en un informe tècnic i el tècnic no pot respondre perquè fa les coses, jo sí que he parlat amb la tècnica i per això sé moltes de les coses que ha ficat, però clar, no me diga que se li oculta informació que no té tota la informació a l'abast quan vostè des del minut 1 no ho diu, ho denuncia en el ple. Jo crec que estava tot estava en el ple penjat, no senyora secretària, en l'expedient, vamos, tot. Té una setmana per a reclamar-ho, té una setmana per a dir que no ho tenia a l'abast, si tindrà algun problema tècnic vostè concretament. Té una setmana per a parlar amb els tècnics de l'oficina tècnica que redacten això, no me diguen que no. No me diuen que no. I diuen ara que no tenen la informació a l'abast. Això ningú que estigui mirant s'ho va creure. Per lo que estic dient. Ni fent les preguntes en la comissió, que són molt lícits de preguntar o no preguntar, ni digueren que no poden accedir als expedients, ni preguntar als tècnics aquesta setmana per què s'ha fet aquest informe o en què s'ha valorat. I entenc ja la qüestió definitiva. Mira, quan se planteja el contra del Covid, les circumstàncies no són les normals, i ho sabem perfectament. Una vegada s'apareixen circumstàncies, se veuen carències que se poden millorar. I això el que és una millora. O sea, si volem tindre els edificis municipals més nets, doncs està la qüestió. Invertir en aquestes coses que fa falta invertir. Vostè mateix ho ha dit, Carmen Valera no tenia hores, ara les té. Li pareix mal? Jo crec que estarà d'acord, no? Si és el que estàvem buscant. I diguem, podem sufragar-ho perquè la part del Covid era molt més cara que la que estem implementant. Se produeix un estalvi. Per tant, no entenc la seva disjuntiva, senyor Ventura, al respecte del que està qüestionant. O sigui, els edificis públics com la Palma, com la Venta Sant Roc o com serveis socials, és per on passa, inclús l'OAC, el 90% de les gestions d'aquest poble i de les persones que venen a fer gestions d'aquest ajuntament. Igual que el Poliportiu té un pas de gent brutal durant tota la setmana, igual que el Carmen Valero té picos puntuals que són de gent molt grans també. Pues què s'intenta? Mirar el servei de neteja d'edificis públics. Igual que estem fent en això, pues anem a cometre des d'ací poc pues la neteja viària, la replegada de FEM, que és un contacte que també està pendent de fer i de més. I què s'intenta? Fer-lo millor per als veïns i veïnes d'este poble i per als treballadors que estan treballant en els llocs de treball. A mi el que planteja la tècnica me pareix correctíssim. I com se pot fer, perquè n'hi ha pressupost, quan n'hi ha ganes i n'hi ha voluntat, doncs se porta a aquesta modificació. L'empresa és coneixedora, està d'acord que no podia ser menys i per tant posa endavant. I no sé què més dir-li. És a dir,
Y lo que sí le pregaría es que si algún día no pot entrar a la informació quan siga, no ho digui en el plenari. Digueu la setmana d'abans, que és quan se veu aquesta carència, o quan se convoquen les comissions informatives, que és el dijous abans de la comissió informativa, perquè si no, no podem solventar-ho. I que menys que tinguin la informació, els altres portaveus no han fet ninguna al·legació en aquest aspecte. Suposo que ho tindrien tot clar. Per tant, doncs, no sé. Moltes gràcies. Sí, Ventura. Sí, moltes gràcies. Bueno, efectivament, finalment, el Grup Popular presenta les seues preguntes quan considera que les té que fer. I tenim dret a fer preguntes en el... Tenim dret a fer les preguntes en la sessió plenària i vostès pues, contesten el que creuen que deuen de contestar. Miren, la realitat és que s'està plantejant una modificació del contracte on s'estan incrementant les hores en determinats edificis municipals, en altres no. I, en principi, el criteri és perquè s'ha augmentat la superfície o s'ha canviat l'ús. Això és el que diu l'informe del tècnic. Això és el que diu l'informe del tècnic. Per tant, n'hi ha llocs on, i per això no hem preguntat, on considerem que, bueno, que s'ha augmentat la superfície, com per exemple el tema dels col·legis, donat per exemple el tema de les aules, pues que considerem que, bueno, pot ser raonable, però n'hi ha altres llocs on no ho entenem. I per això ho hem preguntat. No passa res, ho tornarem a preguntar i ho preguntarem si fa falta als tècnics, però vostès també deuen de tindre la documentació preparada per al plenari i tindre les coses clares. I per tant, deuen d'aclarir aquestes situacions, però no ho aclareixen, no passa res. Ho preguntarem als tècnics de l'Ajuntament. Des del nostre punt de vista continua sense estar clar, perquè ens diuen que passa molta gent per aquests edificis, però és que la gent ha passat sempre, sempre. O sigui, la gent ha anat a la Casa de la Palma, la gent ha anat a la Venta de Sant Roc en les mateixes condicions que se feia abans amb normalitat, amb situació de normalitat. És que el contracte ja replegava la situació de normalitat? Sí, ho arreplegava. I l'únic que no arreplegava, que ho vàrem criticar en el seu moment i que ara si s'arreplega, i això ho hem reconegut positivament, és que en el moment de la licitació l'edifici Carmen Valero se va posar 0 hores de neteja en una situació normal i ja vàrem dir, això és impossible. I ara se canvia i se modifica. I en aquest aspecte ens pareix bé, perquè el normal és que n'hi hagi hores de neteja en l'edifici del Carmen Valero. Però bé, n'hi ha altres coses que... No considerem que n'hi hagi hagut un increment en l'ús tant com a per a que s'incremente en un 50%, com són aquests dos edificis. I hi ha tres que tenen també increments significatius, però que entenem que pot tindre la seva justificació. Al final, és un increment de 2.834 hores en el seu conjunt, que són 42.000 euros. Bueno, pues d'aquests 42.000 euros... N'hi ha coses que veiem justificades i hi ha tres que almenys a dia d'avui no tant. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Cancà. Bé, mire, entonces, jo sé que té dret a fer les preguntes en el plenari. Això ningú li va negar aquest dret. Però entonces no diga que no té accés als expedients o que no pregunta en la comissió perquè no vol, no sé. És que és un contraproduent. O sigui, uno quan més informació vol, antes comença a preguntar-la. I així anava al ple en tota la informació completa. Nosaltres sí que sabem contestar per què. És a dir, per què l'edifici central té ara més espai? Perquè té el museu, perquè té l'oficina de turisme, que no està ben obert. Per exemple. ¿Vale? No sé si haurà passat per la Venda de Sant Roc. Ahir n'hi treballant ara moltíssima més gent de la que n'hi havia treballant. Moltíssima més. Serveis socials, ja he vist que s'ha... pràcticament duplicat l'edifici. De fet, hi ha una queixa de que estan apretats i n'hi ha que buscar una solució a mig plaç per a poder-los un servei. Per tant, què és el que s'està pretenint? Millorar la neteja dels edificis públics allà on se creu que se tenia que millorar. N'hi ha capacitat per fer-ho? Sí. Li pareix mal? Pues ho sent molt. A vosaltres ens pareix estupendo. Per què? Perquè nosaltres volem tindre el poble en condicions i tant poble és un carrer, un contenedor de fem,
com un edifici públic, però qualsevol veí no veí té que vindre a fer les seues gestions. I on treballen 200 i pico treballadors d'esta casa, que tenen dret a tindre les instal·lacions totes netes. Si a vostè això no li convenç, doncs mira, què vol que li diga? Pues, me pareix normal, no és res estranyar. Li asseguro, per exemple, que el contracte de neteja viària i el de reparació de FEM no seran 42.000 euros més. Venint de contractes molt ruïns, molt precaris, i on s'intenta millorar les coses perquè funcionin millor. I ja està. No li agrada que millorem? Doncs pues mire, pues el seu problema. A nosaltres sí. Moltes gràcies. Jo, du 7 anys així, president d'este pleno, 7 anys i mig, i se m'han fet preguntes de tot tipus, intentat contestar-les. Me falta només que me pregunten que el mecànic i la mètrica de tornillo fica per amarrar els renos. Només que falta això. Intenté respondre les totes, però jo no vull que se ho agarren a mal, i li vull dir antes, senyor Ventura, no li estic dient que no li vull contestar, sinó que nosaltres l'informe que es passa al tècnic ens pareix correcte, l'han parlat en ell, mos ho ha justificat i és el que n'hi ha. Per què n'hi ha 257 hores quan jo crec que n'hi ha pues, 250? Pues xico, a mi em pareix bé, si a vostè no li pareix bé, pues ho comenta o li ho pregunta al tècnic. Això és el que jo li diria, que les comissions informatives estan per a fer les preguntes als tècnics. Políticament ja li dic que clar que és correcte, si no, no ho duríem així. Si no, no duríem al pleno esta moció, la duríem d'una altra manera. Per tant, per això li ho dia, però que no se ho agarren a mal. Jo el que dic és que les comissions informatives, en més d'anar, estar 10 minuts en cada comissió, que estigueu el temps que tingueu que estar i pregunteu als tècnics el que tingueu que preguntar i després torneu a preguntar a nosaltres. No passa absolutament res, estem per això, senyor Ventura, estem per això, per respondre. Però el que no podem dir és que anem allí i no hi ha tècnics, o no tenim la informació, o no sé què. No, no és aixina, no és aixina. No és aixina. Vale. Vaig a favor d'esta moció? Vaig en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al següent punt de l'ordre del dia. És el conveni de col·laboració entre els ajuntaments d'Alcàsser, Vimparell i l'Ajuntament de Silla per la regulació del sistema de corporació horitzontal de la contractació dels serveis d'assessoria per a identificació de projectes derivats de l'estudi de renovació urbana i activitat econòmica de les zones industrials i el control i seguiment de les convocatòries susceptibles i finançament. Si ficaré alguna coma ho agrairia. Senyora secretària. Bé, el que estem duent així... El que estem duent ací, ni més ni menys, és una reivindicació de fa molts anys per part de tots els partits polítics que estan en el govern, que no estan en el govern, i tots els que han passat per aquest ajuntament i per tots els ajuntaments de la comarca. I és una moció que proposa tots els partits de la Mancomunitat de l'Horta Sud i lo que de tots els cicles polítics. Sí? Ai, vale. Ja, és que al no tindre comes se me n'ha anat l'oxígeno, se me n'ha quedat l'oxígeno. Sí, entonces se me habrá perdut l'altre. Bueno, té igual, me la sé de memòria, té igual. El que estem parlant d'ací del conveni, de prolongar o d'augmentar el temps per al conveni que tenim a l'ABS famós, que és Alcàsser, Beniparrell i Silla, és per a aquesta empresa que està fent l'estudi per a detectar totes aquelles millores o tots aquells estudis susceptibles de poder demanar a Europa o al govern d'Espanya o a la Generalitat. És només la pròloga d'aquest conveni. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Vots a favor? Ah, sí? Intervenció. Intervenció? Intervenció, senyor Ventura? Sí. Sí, gràcies. No, simplement, comentar el fet de que també este és un tema que estem tratant-lo des de l'any 2021, que en juny del 2021 és quan se va aprovar el conveni i també en desembre del 2021 és quan se va adjudicar el contracte a l'empresa per a que elegira un dels projectes per a poder finançar o buscar finançació en fons europeus. Però és que ara, un any després, el que estem plantejant encara és que ara se redacte un avantprojecte. És el que s'està plantejant. Sí. Bueno, se está demandando una prórroga, pero para redactar el avantproyecto.
O sea, se modifica el plaç i l'objecte del conveni. Per tant, així la qüestió seria, a veure, que al final ens sembla bé, que se té que prorrogar, bé, que se té que fer l'avantprojecte, d'acord, però la qüestió està, que és que hem estat una... Què s'ha fet durant aquest últim any? Si intervenció, pregunta. Li puc dir el mateix que els col·legis, senyor Ventura. Som uns privilegiats en aquest ajuntament i li ho dic en tot l'orgull del món, però no per la part política, eh? Mire, jo no vull medalles, no vull ninguna medalla. Som uns privilegiats per els tècnics que tenim. De 4 projectes que han eixit a la llum per a susceptibles que els ajuntaments puguin agafar-los, 2 d'ells l'Ajuntament de Silla els ha aconseguit. Li convida que miri els llistats de tots els ajuntaments d'Espanya, o en aquest cas de la Comunitat Valenciana, que ho tenen, i tot això gràcies als tècnics que tenim en Silla. Per tant, no vaig entrar altra vegada a dir-li que tenim uns bons professionals, que estem treballant de valent, que no és fàcil trobar aquesta línia per aconseguir entrar en els Next Generation, perquè encara no hi ha ninguna línia susceptible de poder agarrar segons l'estudi inicial d'este conveni, i anem segons els tempos que ens estan marcant. Però ja li dic, sí, com a alcalde sóc el màxim responsable i ho assumís, però també li dic que gràcies als tècnics que tenim en aquesta casa i a l'esforç que estan fent i tot el temps que estan dedicant i totes les ganes que li fiquen per aconseguir diners d'Europa i estem aconseguint-ho, estem treballant coses endavant. I vostè diu que què han fet en l'últim any? Han fet més que qualsevol ajuntament de la Comunitat Valenciana, li puc dir. I vostè, en les comissions que fem de seguiment de projectes europeus, que les fem, a lo millor fa 3 mesos ne farem una i estarem a punt de fer l'altra, vostè està informat en temps i forma de tot. Crec que vostè ve, no sé si vostè ve, la senyora Anton o algú, però venim tots i estem tots informats, d'acord? Per tant, per favor, no diga que no s'està fent res, perquè li ho dic, s'està fent moltes coses. I gràcies a aquest treball s'estan aconseguint moltes coses, senyor Ventura. Senyor Ventura, si vol, per acabar. Sí, moltes gràcies. Mire, nosaltres quan fem qualsevol tipus de crítica, evidentment no critiquem la gestió i la llavor dels tècnics i dels funcionaris de la casa i de l'Ajuntament, en cap moment. Sabem perfectament que l'Ajuntament de Silla té molts bons professionals, molts bons tècnics, molts bons funcionaris i que fan una bona llavor. Això ho tenim claríssim. Però vostè sí que entendrà que moltes vegades no depèn les coses només que de la llavor dels tècnics i dels funcionaris, també de l'impuls que se li dona a les coses i de la gestió que se fa per part dels polítics de l'Ajuntament i de l'equip de govern. Jo li plantejava això perquè vostè sap perfectament la situació en què estan els polígons del nostre municipi, sap perfectament en quines condicions està, i vostè sempre mos deia que ho tirava tot a que precisament se feren aquest tipus de projectes d'obtindre financiació, en aquest cas la possibilitat d'obtindre financiació dels fons europeus i per tant de poder millorar la situació dels polígons del nostre municipi, en aquest cas d'una àrea concreta, perquè és el que se feia amb aquest conveni. Jo quan li dic que s'ha fet en aquest any, en aquest últim any, no me referís a què han fet els funcionaris de la casa en aquest últim any, clar que no. Però, o sigui, quin impuls li ha donat a aquest projecte? I ho diem perquè d'una cosa que després d'haver-ho estat dient durant molt de temps se planteja per part de l'equip de govern com una qüestió important que s'anava a fer un conveni en els 3 municipis d'Alcàsser, Beniparrell i Silla i que en virtut d'aquest conveni se podia fer una actuació important una volta s'obtinguera la financiació dels fons europeus, que en el seu moment ens paregué bé, però que realment la cosa costa molt d'avançar. I no estem dient que siga responsabilitat dels tècnics de l'Ajuntament, no estem dient això, però sí que hem vist que des que es va firmar el conveni s'adjudica a una empresa perquè seleccione a veure quin és el projecte que millor pot tindre financiació de fons europeus, que ens paregué bé. Se selecciona un projecte i això va ser a final del 2021. I arribem ara al final del 2022
i estem parlant ara d'ampliar el pla, que d'acord, però per a redactar ara un avantprojecte. És que al final hauran passat 2 anys i no tindrem el projecte. Però si no tenim el projecte, evidentment no se pot fer les obres necessàries. Això és al que ens referim i és el que considerem que pensem que se podia impulsar i que això s'haver agilitzat i que haver anat més a pressa. I que almenys a dia d'avui, per exemple, ja puguem tindre l'avantprojecte. Està clar que no és una cosa sols de l'Ajuntament de Silla, això també ho sabem, ¿vale? Perquè estem parlant de 3 municipis i que al final depèn dels 3 municipis. Però que, bueno, que són coses que al final la situació al final és que els polígonos estan com estan, que necessiten de que fem una bona inversió en els polígonos i que tenim que obtindre finançació. Que esta era una possibilitat, pues, d'acord, utilitzem-la, però que va molt lenta. I si tenim altres possibilitats, pues fem-les també, posem-les en marxa. Gràcies. Acabé de dir algo i comencé per el final. Els polígonos estan com estan. Pues gràcies que entren nosaltres i estan com estan. Perquè si veig a veure com estàvem abans, senyor Ventura, 3 milions d'euros tenen els polígonos invertits en 7 anys i mig. 3 milions d'euros. Quan jo entri d'alcalde, sí, junta l'altra resta de govern i d'altres partits polítics, donaven pena als polígonos industrials. Ara es poden millorar, per suposar que sí, igual que tots els polígonos de la Comunitat Valenciana, perquè tots els polígonos han estat abandonats sempre, mai han sigut prioritaris. Però gràcies a aquest govern no n'hi ha cap d'any que no se faci una gran inversió en els polígonos industrials. També li vaig a dir que respecte a aquests sitos o a aquests punts que se va detectar des de l'empresa per a poder anar a optar a Europa per als fons europeus, se va dur escassament, no se fa 5 o 6 mesos, quin punt és el que volíem que se n'anarem de tots ells. Tenim 3 ajuntaments que són els que participem, Beniparrell, Alcàsser i Silla. Menys mal que Silla és el que està tirant del ramal, com se diu. Silla és el que està duent el gros de tot això. I així i tot, doncs costa ficar en comú els 3 ajuntaments, les seues intervencions, les seues secretaries, que vostè ha treballat en l'administració i ho sap, i crec que estan fent-ho molt bé els tècnics, per això li ho dia, perquè veig el que pateixen els tècnics. D'acord? Veig el que pateixen. Però això va en una velocitat de crucero i crec que si això algun dia arribem a aconseguir algo, serem dels poquets en la Comunitat Valenciana o d'Espanya que han fet una unió de 3 poblacions, se n'han anat a Europa per a poder aconseguir aquesta subvenció. A lo millor mancomunitats n'hi hauran, mancomunitats que han anat i han demanat, però en la seva administració. Però 3 poblacions veïnes que demanen una subvenció i que l'aconseguim, si l'aconseguim, ja li diria a vostè que serà un logro per a aquesta població. I els tècnics, li ho estic dient, s'estan deixant la pell en els projectes europeus. N'hi ha poblacions que no fan absolutament res. Ah, esto no va conmigo. Ja tengo yo bastante con lo del pueblo como para irme ahora a solicitar a Europa. Si vostè té amistats en altres poblacions de la contorna, pegue-li mira i veurà. Per això li dic que som uns privilegiats per els tècnics que tenim i per tot el que estem aconseguint, senyor Ventura. Vale, això és, té que aprovar, vale? La pròrroga d'aquest contracte. Vots a favor? Vale, unanimitat, moltes gràcies. I ara sí que tenia la pàgina baix i se n'havia anat. El que anem a aprovar és el soterrament de les vies en el tram València-Silla. Aquesta moció ens la passa la Mancomunitat de l'Horta Sud, on tots els partits polítics que estem ací estan representats, i no la vaig a llegir sencera, però el que ve a dir més o menys aquesta moció és que ja estem farts de que les vies del tren des de València, des de l'estació del Nord fins a Silla, estiguen de forma aèria i el que volem és que les soterren. Més a més, perquè ja no estem parlant de l'estètica, estem parlant també de la seguretat, com per exemple en la població d'Alfafar tenen encara barreres i tenen encara molts atropellos de cotxes que passen o de personal que passa en les barreres baixades i el tren se'ls emporta. Per tant, estem parlant d'algo molt important que s'ha intentat moltes vegades solucionar no des d'aquest govern, sinó des de governs anteriors, des de totes les poblacions de la comarca de l'Horta Sud, de totes les que passen per aquesta línia, i que el que estem duent així és una reivindicació per a elevar-ho al Ministeri i que d'una vegada per totes es facin cas i facin el mateix que el Parc Central, crec que es diu, no? Allò que està al costat de l'estació del... Es diu Parc Central? El Parc Central, no? Que van a soterrar les vies, però el mateix, però que ho facin així, en este corredor. Alguna pregunta? Encara que torna a dir que esta moció és de la Mancomunitat. Alguna intervenció? Sí, senyor Ventura.
Sí, gracias. Bé, pues efectivamente estem en un punt que on la problemàtica és una problemàtica de fa molt de temps i que realment seria molt convenient que es resolguera. Partix la proposta de parlant de la situació del pas a nivell d'Alfafar, que evidentment és un pas a nivell molt conflictiu on n'hi ha hagut molts accidents i han faltat moltes persones, inclús una recentment de fa uns mesos. Però evidentment és un problema que ens abarca a tots els municipis de l'Horta Sud, des de Silla cap a València, a tots els que estem en la mateixa línia de nord a sud, des de Silla fins a València. I el plantejament ens pareix bé, però sí que li volia dir algunes qüestions. En primer lloc, que com plantegen en la mateixa moció, vostès parlen de que han tingut alguna reunió com a partit socialista, com a representants socialistes de tots els municipis. I volia fer-li veure que en aquest cas vostè veu que sí, que sí que s'utilitza la figura tant de l'alcalde com d'altres membres d'un ajuntament quan a vostès els interessa. I en aquest cas ho fan. I, sin embargo, per altres qüestions del nostre municipi, vostès, fins ara, no han considerat mai la possibilitat de mantenir reunions on estiguin també representats d'altres grups polítics. En qualsevol cas, li volia dir que està bé el que sol·licitem, el que es faci en reunions, el que es faci un estudi de viabilitat, el que es faci se dissenyi un projecte viable. Està bé tot això, però millor estaria si se dotara financerament, se dotara pressupostàriament per a fer totes aquestes actuacions. Ja no sols els projectes i els estudis de viabilitat, sinó que se començara a fer les obres corresponents. Jo li tinc que dir, i és el que faltaria en aquesta moció, que el tema este per part dels representants del Partit Popular de la comarca, dels alcaldes i dels portaveus també dels diferents municipis, de les poblacions afectades, hem estat reunits i hem estat sol·licitant que per part del govern se financie qui té la competència d'aquestes actuacions. I el Partit Popular ha presentat una esmena als pressupostos generals de l'Estat per a que s'arreplegara una quantia important per a l'inici d'aquestes actuacions. Lamentablement, en el Congrés dels Diputats, aquesta esmena ha sigut rebutjada pel govern. Per tant, està molt bé que fem aquest tipus de propostes, però estaria millor que se dotara pressupostàriament, perquè si no, no és creïble. I per tant, nosaltres el que li demanem és que li sol·liciten vostès al govern, que li sol·liciten al govern d'Espanya, del Partit Socialista, que li demanen que ara quan les esmenes passen pel Senat, que les aproven, que les aproven. I així, a banda de poder reunir-se i a banda de demanar que se facin els estudis de viabilitat, que n'hi hagi finançació per poder acometre aquestes actuacions. Gràcies. Sí, ho fica així. Sol·licitar al Ministeri de Transport, Mobilitat, Agenda Urbana, Govern d'Espanya i ADIF l'incloure de les actuacions posteriors al soterrament la creació d'un corredor verd que permeta connectar els municipis per ser criteris de sostenibilitat afavorint la vertebració i la cohesió del territori de la comarca de l'Horta Sud. Per això van faltar fons, si s'està demanant. Senyor Ventura. S'està demanant. Però bueno, escolta, estic d'acord en el 100% de les coses que vostè ha dit, que no estic en contra. I la pròxima vegada que vaig amb vostès a Madrid del Partit Popular, si me volen cridar, jo me'n vaig amb vostès també. Que jo vull que se soterren, que això no va de partits, que ho ha dit jo antes, ni va de sigles. Ni va de partits ni va de sigles, va de seguretat.
Per tant, el que necessitem és que deixin d'estar partits tots els pobles que n'hi ha de la comarca, des de València a l'estació del nord d'esta silla, i que no hi ha més morts per culpa dels trens, no va, ni de sigles ni de partits. Estaré on vostès me diguen i me n'anirem vostès al ministeri. Mire, se'n recorda, n'hi ha una anècdota molt bonica i de veres que estic recordant-me i m'emociona. Vicent, l'alcalde de Massanassa, que va faltar. Vicent Pastor. Vinguem nosaltres a Madrid a parlar en el ministeri, en este cas, en Renfe Espanya, i ens acompanyar. I era el Partit Popular el que estava en el ministeri en aquell moment. No recordo l'any perquè no m'ho havia preparat i no ho recordo. Però va donar una lliçó de maestria. I això era un fenomen, a mi m'encantava. I va donar una lliçó. El Partit Socialista se n'anà a firmar i se'n vinguem nosaltres a Madrid. Vicent Pastor. Jo faria exactament igual que Vicent Pastor. El dia que vulgués vostès, me quiden i me vaig a Madrid amb vosaltres a reivindicar que mos soterren les vies. Vols continuar o passem a votació? Sí, senyor Mateos. Sí, jo quería hacer una intervención corta. Yo simplemente es que creo que estas mociones, por desgracia, sirven para bien poco. ¿Vale? Porque en primer lugar esta moción, en el primer punto, lo que pretende es resolver el problema que existe de un paso a nivel, ¿vale?, que ha tenido sus accidentes y que han resultado en concreto con un muerto. Y esa es una situación que Adif la tiene muy clara cómo la va a resolver, con un paso inferior, sin soterrar la línea, en este caso, de cercanías. Pero porque además creo que ya son reiterativas en el tiempo, creo que cada 4 años es cuando se vienen reproduciendo todas estas mociones y propuestas, y ha habido muchas oportunidades para teóricamente hacer un proyecto serio de soterrar las líneas, en este caso cuando ya se construyó en su momento el AVE, que tuviese como consecuencia una apuesta por el transporte público, y esa nunca ha sido una prioridad. Pero es que ahora a Adif mociones y propuestas de estas le llegan de cientos de municipios alrededor de toda España. Y Adif no tiene en ningún momento la intención de soterrar ninguna línea de cercanías. ¿Que por oportunidad política lo vamos a estar planteando? Pues bueno, vendremos aquí, lo votaremos a favor, pero yo creo que en estos momentos es generar falsas ilusiones a la población, generar esperanzas en algo que no es cierto, que no existe ninguna voluntad política por parte de ningún partido en este caso, ni la ha habido en su momento por el Partido Popular, ni la hay en estos momentos por el Partido Socialista, que es el que ostenta en este caso el Ministerio de Transporte como tal. Y eso hace que generemos unas esperanzas a la gente y unas expectativas de algo que no se va a producir. Por tanto, pues bueno, votaremos todos a favor de esta moción, ¿me entiendes? Como hace 4 años, si no recuerdo mal, ya fueron los alcaldes, en este caso, del Partido Socialista, a reunirse con el ministro en concreto, y los próximos 4 años volveremos a tener otra moción donde seguiremos reivindicando el soterramiento de la línea de cercanías. Esto en su momento, cuando había esas famosas plusvalías que generaba cualquier reclasificación del suelo, pues se empezaron a establecer convenios y operaciones urbanísticas que tenían como objetivo final, muchas veces, en base a unos estudios económicos que nadie entendía, ¿no?, la viabilidad de soterrar unas líneas de cercanías. Pues bueno, ayuntamientos que participaron de eso se encuentran en una situación económica realmente complicada, y la realidad es la que tenemos, que las líneas de cercanía seguirán funcionando y seguirán funcionando como las conocemos y las seguiremos conociendo. Señora Sánchez. Sí, en comissió informativa van dir un poc en la mateixa línia, que no era la primera vegada que este plenari, segurament és que estem així, no ho votarem, però jo recordo quan feia les notícies per al diari Levante que ja va passar esta moció allà per l'any 2002, i que és un tema reiteratiu i que a totes i a tots ens agradaria que algun dia el Ministeri procedirà al soterrament de les vies. És cert que
A l'entrada de València se va crear un bulevard i se va fer tot el que és el soterrament de les vies i això és un primer pas que esperem se vagi aplicant a tot el traçat, no? de les vies del tren, dels pobles, sobretot dels pobles on hi ha un impacte per la proximitat als domicilis i a les vivendes, com passa també a l'entrada de València, on els veïns quasi que guaiten i toquen el tren. Pues jo crec que s'han de prioritzar unes zones, s'han de prioritzar les polítiques, com comentava el company d'Esquerra Unida, les polítiques que al final facin més habitables les ciutats, que eliminen la contaminació acústica, i tal com vaig dir en la comissió informativa al respecte del soterrament de les vies, que per descomptat estem a favor, encara que no siga una qüestió urgent i imminent, ni se vagi a fer segurament en els propers anys, perquè cal una dotació econòmica molt gran. Sí que és cert que el nostre municipi també té a majors l'estació de contenidors, que també es molesta, que també desvirtua el nostre territori i que també hauríem de sumar a aquesta moció el fet de demanar el trasllat de l'estació de contenidors a un altre espai. És cert que és una proposta que està consensuada per els altres ajuntaments, si n'hi ha que anar tots plegats i de la mà en la mateixa proposta, però també estaria bé que els altres municipis ens ajudaren a demanar que traslladaren l'estació de contenedors a la Font de Sant Lluís o a altres nuclis que no impacten tant en la vida de les nostres veïnes i veïns. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, és de veres que aquest és un tema que ve de fa molt de temps, perquè evidentment és una problemàtica que ve de fa molt de temps i que s'ha demanat en altres ocasions i que és de veres també que fins ara és un tema no resolt, com és prou evident i palpable. Però bueno, això jo penso que no deu de deixar de que per part de l'Ajuntament, en aquest cas en la part que ens toca, en la part de Silla, en clara que com és una problemàtica comú de tots els municipis, pues que ho plantegem conjuntament i que els municipis, evidentment, és algo que haguem de defensar, perquè, a més, una, perquè ho creguem, i dos, per els nostres veïns i per el nostre poble. Per tant, el Partit Popular ens sembla bé que ho continuem defensant i que ho continuem recolzant, que és algo que s'ha de fer. Que evidentment són projectes d'un import significatiu i important a l'hora de realitzar-ho, pues, està clar. Però bueno, ara és el moment, si se parla de que poden haver financiació de fons europeus per a aquest tipus d'actuacions, pues ara és el moment de presentar aquestes situacions. I el que deia abans és que no sols és una qüestió ja de fer estudis, sinó que el que s'ha de fer és dotar pressupostàriament perquè totes aquestes coses després es puguen executar. I la manera de fer-ho és reflectint-lo en el que són els pressupostos generals de l'Estat. I ara hem tingut una oportunitat perquè efectivament el govern d'Espanya en els seus pressupostos del 2023 no ho havia replegat esta actuació i bueno, en aquest cas el Partit Popular, mirant les necessitats de tots aquests municipis, havia presentat una esmena als pressupostos generals de l'Estat on se replegava esta actuació perquè se pogueren començar a fer inversions. I el govern d'Espanya no ha volgut acceptar aquesta esmena. I evidentment ahir se marquen prioritats i els pressupostos és el document on un govern reflecteix quines són les seues prioritats. I en aquest cas, entre les seues prioritats, no està aquesta actuació a dia d'avui. Per això, jo, senyor alcalde, el que li proposo és que quan se debatisca en el Senat, que se té que debatre les esmenes al pressupost general de l'Estat, que vostè parli amb els senadors del Partit Socialista de València i que consiga que aquests senadors, junta la resta de senadors del Partit Socialista, que voten a favor d'aquesta esmena, per a que aquest projecte comence a tindre financiació. Jo, si vol,
lo que me compromete es que en cuanto estiga la esmena presentada, la plantejaré, para que usted pueda hablar en el senador del Partido Socialista y que de esa manera en el Senat voten a favor de esta esmena y estos proyectos que pueden ir avant. Gracias. Bé, crec que coincidim tots en la intervenció. Això ja fa mil anys que s'està demanant, és de veres que va per a rato. Senyor Mateos, no està, és a dir, no és un brindis al sol, jo crec que n'hi ha que dur-ho, n'hi ha que ficar un valor, també és de veres que no és el mateix una proposta per un partit que per tota una mancomunitat que n'hi ha més partits polítics. Aquesta proposta ara només estic aprovada per tots els ajuntaments de la mancomunitat o tots aquells afectats, s'elevarà on se tinga que elevar, se debatirà en el Senat, se debatirà on tinga que debatir, i si no és este any, ja firmaríem vostè i jo, senyor Ventura, perquè estarien l'any que ve, no passa absolutament res, m'entén o no. Per tant, jo crec que el que tenim que fer és això, un problemon que tenim damunt de la taula, que tots girem el cap i que ningú vol veure-ho perquè és una cosa que val molts diners, doncs ficar-ho tot en valor, que tot el món ho recolze i a veure si podem veure-ho nosaltres. Vale? Vots a favor? Crec que tots, no? Per unanimitat. Moltes gràcies. Crec que hem acabat el pleno. Sí, no n'hi ha ningun punt fora d'ordre del dia, senyora secretària? No? D'on està aquesta moció? Però fora d'ordre del dia? Bueno, això que lo que se decida no ha venido a l'ordre del dia, la presentaran el jueves. Si no és una moció que siga de... Vostès saben perfectament les mocions quantes han de presentar, ho saben de sobra. Si no l'han presentat de temps i forma, pues esperen al pròxim pleno i la presenten al pròxim pleno. Vale? Bueno. Sí, sí. Perdó. A mi sí que m'agradaria, bueno, està clar que la varen presentar fora del plaç que està establit per a que vinga dins de la convocatòria de l'ordre del dia, però sí que tenim la possibilitat, i vostè ho sap perfectament, de presentar una moció i que es tracte o no en el pleno en funció si se declara d'urgència o no. I això vostè, presente vostè el que tinga que presentar, ja li he dit que no se va ser tractada, a no ser que sigui una cosa urgent i que, vamos, que canvie la vida del poble. Ja sé que vostè, ja, perquè ja ho ha avançat, que va votar en contra, però bueno, és una moció que el Partit Popular estem presentant en totes les administracions i en la majoria de, i en els ajuntaments, que efectivament és amb motiu de la modificació que vol fer el govern d'Espanya respecte al delicte de sedició. Per part del Partit Popular considerem que és una qüestió necessària, que és una qüestió urgent, entre, sí, perquè el que estem demanant, jo li ho explique, el que estem demanant és que aquesta iniciativa parlamentària que està duent el govern d'Espanya que se retire. I com estem plantejant que aquesta proposta se retire, que ja ha començat a iniciar-se el tràmit en les Corts Generals, el que volguem és que es poguera tractar en aquest ple perquè l'Ajuntament de Silla se manifestara en contra d'aquesta modificació del Codi Penal i que, per tant, arribara a l'acord de l'Ajuntament de Silla abans de que aquesta modificació parlamentària, aquesta modificació, perdó, del Codi Penal es poguera aprovar per part del Congrés dels Diputats. Gràcies. Sí, bueno, ja li he dit, si no era una moció que substancialment afectara a nostres veïns i veïnes, per suposat que no va entrar. Vale, vots a favor de l'urgència de la moció? Vots en contra? Vale, no se tracta la moció. Raquel, vots en contra? Abstenció. Vale. Passem al torn de pregs i preguntes, personal del públic. Vostè no vol preguntar res? Millor. Companys i companyes, senyor Mateos. Seguim en el pleno? Sí. Senyor Mateos.
Nosotros en Pres y Preguntes sí que tenemos una muy concreta y es, dada la información que está saliendo respecto del nuevo centro de salud, lo hemos pedido ya varias veces, sí que nos gustaría saber cuáles son las actuaciones previstas y comprometidas en este sentido con la Consellería de Sanidad y, en concreto, saber cuál es el programa funcional del nuevo centro de salud, dado que está apareciendo información de otros nuevos centros de salud, como ese, por ejemplo, el de Beniparrey, que ya se empieza a ver alguna infografía, alguna serie de servicios que se va a prestar, y del nuestro seguimos sin saber nada. Hombre, las comparaciones son odiosas. Beniparrey lleva 10 años detrás del centro de salud y por fin el otro día hablé con Boro y me dice, che, calcule que en Guay comenzaremos. Nosotros estamos todavía en la primera piedra, como el que dice, ¿me entiende o no? O sea, las comparaciones son odiosas. El centro de salud de Beniparrey creo que ha entrado en presupuesto 5 años y al final no se ha ejecutado ningún año por cualquier circunstancia, y yo creo que están de enhorabuena. Además, lo quiero mucho a Salvador y también quiero mucho a la población de Beniparrey, y yo creo que por fin se construirá el nuevo centro de salud en Beniparrey. Pero las comparaciones, vuelvo a repetir, son odiosas. Nosotros estamos en una fase preliminar totalmente. Hemos tenido la gran suerte de que el primer año que fuimos a hablar con la Dirección General entendieron nuestro problema, les elevamos cuál era el problema, hicieron el estudio pertinente. El plan funcional es un plan interno de ellos, lo he dicho aquí, por activa y por pasiva, de las consellerías, no es nuestro. Y ellos lo que nos han dicho es que sí que van a edificar ese segundo centro de salud en el puesto donde lo hemos publicado, para que todo el pueblo lo sepa, donde va el segundo centro de salud, con una dotación de 4,4 millones de euros. Y tengo que decir que ya están dotados en los presupuestos de la Generalitat Valenciana, los primeros 400.000 euros para el año 2023, 2 millones para el 2024 y 2 millones para el 2025. También les adelanto una cosa que es muy importante, y tenemos que tener en consideración que el suelo donde va a ser edificado el nuevo centro de salud es un suelo dotacional de cultura y deportes. Hay que hacer una modificación puntual, como ya dije aquí, en su día, para cambiarlo a suelo dotacional de salud, que eso nos llevará casi un año. Por lo tanto, si este año podemos empezar ya la construcción o, por lo menos, el proyecto, ya sería un logro y un éxito de este ayuntamiento y de esta población. Sí. Simplemente, nosotros entendemos que este ayuntamiento tiene derecho a saber cuál es la previsión de la Consellería en su plan funcional de lo que pretende que sea el centro de salud, o vamos a estar aquí esperando a que aparezca el proyecto solamente. No voy a debatir con usted eso. Nosotros le dijimos cuáles eran nuestras carencias. Las carencias van a ser cubiertas. Las carencias, si usted dice por escrito que le pase qué es lo que va a ser el nuevo centro de salud, le digo que no lo sé. En estos momentos, a vista de 2 o 3 años, tendremos tiempo para dotarlo de todos los servicios necesarios que sea. Tranquilo, que este que le está hablando sabe cómo trabajar y cómo hacerlo. Lo que sí que vamos a tener es el centro de salud, que es lo primero que hay que construir y lo primero que hay de dotar. Luego, lo que es el contenido, tranquilo, que se pondrá todo lo que se tenga que poner. Señor Sánchez. Bé, pues no sé, ja vindrà aquesta modificació puntual que està comentant vostè sobre el centre de salut i debatrem sobre el lloc idoni per al nostre centre de salut nou. La veritat és que tot això ha sigut molt opac i crec que al final el que ha de predominar és la comunicació i la transparència, tant en l'administració pública de la Generalitat com dels projectes. Si s'ha publicat un pla de centres de salut o de centre d'especialitats, s'hauria d'haver remès una còpia a l'Ajuntament perquè tingueren coneixement tots, i jo crec que no es pot fer el centre de salut i després decidir que siga un centre d'especialitats, més que tot perquè els metres quadrats varien. Per tant, jo crec que ahir hauríem de fer una taula de debat sobre aquest tema i intercanviar punts de vista, perquè sí que és molt important que concretem el lloc i, sobretot, no saturem unes zones en detriment d'altres i creem els serveis que realment necessitem per al nostre poble. I si pot ser, de manera consensuada, com un projecte de municipi, que és com toca fer les coses.
ben fetes i responent a les necessitats i a ser possible amb el consens de totes les forces polítiques. Jo també volia fer-li un prec, perquè he vist és un tema d'agenda d'activitats del municipi. He vist un decret en el qual se contracta el videomapping per a l'encesa de les llums, que és aquesta projecció que es fa sobre el campanar, que queda molt bonica i molt vistosa. En aquest decret ja no s'assignava una data per a poder fer el dia de l'encesa de les llums, de tal manera que al final ha acabat col·lapsant-se l'agenda d'alcaldia, l'agenda d'activitats associatives, l'agenda d'eixe dissabte, encara que prèviament s'anava a fer l'encesa el dia de l'eliminació de la violència de gènere. Sort que se va rectificar a temps, no sé si a través d'una carta enviada al president Ximo Puig, si és així, agrair-li també la intervenció. I si no és així, volguera sí que fer-li un prec en la línia, senyor alcalde, de que tinga una persona, ja que en té tres en alcaldia, que li coordine l'agenda d'activitats del municipi per a intentar respectar-se certes dates commemoratives, reivindicatives, i per altra banda també per a quadrar un poc l'agenda de tots els esdeveniments socials i culturals del nostre poble, per aprofitar al màxim el temps i per a que totes i tots al final els puguen gaudir i no se tinguin que enxuntar en cessa amb presentacions falleres i en definitiva 25 de novembre crec que és una proposta constructiva i com sempre sol ser en la meva línia de coordinar bé una agenda de municipi d'activitats culturals, té un tècnic de xarxes que ho pot fer, té una tècnica d'alcaldia, té dos administratives i crec que en tota institució seriosa ha de tindre una imatge corporativa i portar una bona planificació d'agenda. Això és el meu prec. N'hi ha que tindre molta cara per fer aquest prec, senyora Sánchez. N'hi ha que tindre molta cara. N'hi ha que tindre molta cara la que té vostè, senyora Sánchez. N'hi ha que tindre molta cara perquè tot això que ens passa, ens passa pel que es passa. Vaig a deixar-li aquest joc de paraules, que vostè sap el que li estic dient. Perquè realment nosaltres ho tenim molt bona gent treballant, nosaltres no tenim tontos treballant i sabem perfectament fer l'agenda. Nosaltres tenim una data que és l'últim divendres del mes de novembre quan se fa la festa de l'encesa i per no escoltar i per no oferir sensibilitats, sols aquesta empresa, que és la de videomapping que vostè diu, sols té aquesta fecha prevista, ni podia ser este dia 2, que és la que li van proposar, ni podia ser el dia 9 que li van proposar, però té molta cara. En lloc de dir moltes gràcies, senyor alcalde, per haver canviat la data de la fecha i no solapar, que des de les 2 de l'esprà ja no hi havia ninguna actuació del dia de la violència contra la dona. No hi havia ninguna actuació. Per tant, jo crec que té molta cara. No m'ho imaginava de vostè. Creia que anava a donar-li gràcies per haver-ho fet. I damunt vostè el que està dient és que se solapen. Escolta la gent el que està dient i veurà. Que per culpa d'aquestes accions, s'estan fent males praxis en contra de lo que se defen per ací. Per culpa d'aquestes accions. No vaig a seguir contestant-li això. Senyora Sánchez, no val la pena contestar-li. Crec que per les xarxes socials ja n'hi ha prou gent que ho ha dit. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, jo insistir-li en el tema del centre de salut. Mire, este és un assumpte que realment és la clara exemple d'oscurantisme del seu govern. Perquè és un assumpte que va ser aprovat en una moció que tots reconeguem que presenta Esquerra Unida i que va ser aprovada per unanimitat. I quan se li demanava informació, vostè s'escudava sempre o s'excusava en que, bueno, que s'estava fent un estudi funcional i que, bueno, que aquest estudi és el que anava a marcar realment quines eren les necessitats reals de la nostra població i que, per tant, a partir d'ahí, una vegada que estigués aquest estudi funcional, bueno, pues a partir d'ahí se podria, per part de la conselleria, fer les actuacions que considerar que se corresponguessin. Bé, després de molt de temps d'estar preguntant i que la contestació era sempre la mateixa, la conclusió després és que l'estudi funcional no el podem veure ningú, excusat en que se tracta d'un estudi intern de la conselleria. Pareix ser que una cosa que se té que fer en silla
el propi ajuntament no tinga dret a veure aquesta documentació, encara que vostè reconeix que sí que l'ha vist, i que finalment la solució acaba seguint fent un segon centre de salut. Quan, i ja nosaltres ho vàrem comentar en el seu moment, una de les reivindicacions més importants de la nostra població és que així se puguen atendre les especialitats. Algo que en els pressupostos no s'arreplega. Algo que en els pressupostos no s'arreplega. Que, a més, vostè ara mateix acaba de reconèixer que va necessitar, per el lloc que s'ha triat, que l'han decidit vostès sense consensuar absolutament en ningú dels grups municipals d'este ajuntament, que, a més, va necessitar un any per a modificar-lo i per a poder començar. Entonces, m'està dient que el que diu els pressupostos de la Generalitat són totalment mentira, perquè una inversió de 400.000 euros, quan vostè ara necessita un any per a modificar el pla general, no se va fer res per part de conselleria ja. Entonces, realment, no, i a banda de que aquesta inversió de la que vostè parla, efectivament, no arreplega res de les especialitats, perquè això ho coneguem d'altres centres de salut. Per tant, vostès estan a oscurantisme, que no ens ha donat ningú tipus d'aclaració, ni ha consensuat absolutament res en cap dels grups polítics d'aquest ajuntament, quan va ser una moció aprovada per unanimitat a proposta d'Esquerra Unida, i vostès no diuen absolutament res. I que, a més, no soluciona el problema de les especialitats. No el soluciona. I que, a més, ja d'inici necessitem un any. Bueno, pues, vostè mateixa. Jo el que demanaria és que aquestes coses són temes suficientment importants com per a que se pogueren consensuar per tots els grups polítics, amb el màxim consens, perquè això són situacions de govern. Moltes gràcies. Com es molesta, eh? Com es molesta que s'hagi aconseguit un centre de salut en un temps rècord, eh? Es molesta, veritat? El tindran. Sí, ja tindrà un nou centre de salut. El tindran. Ara, me quedé assombrat com vostès ja saben si van especialitzar, no van especialitzar, si van rayos, si van no sé què. Jo me quedé al·lucinat. S'han llegit l'informe que està penjant en l'expedient, que algú dels partits polítics l'ha demanat, li contestarà el que estaven dient dels metres quadrats. Allí n'hi ha una pastilla de 1.000 metres quadrats i ens han dit que van a construir-ne dos i que, per favor, que segurament podran construir una altra. Saben quants metres quadrats té l'actual? 3 vegades menys. Per tant, no s'atrevisquen a dir el que n'hi haurà o el que no n'hi haurà. Els diners que hi ha ara són per a la construcció del nou centre de salut. Que n'hi ha que fer una modificació puntual? El projecte, clar, el projecte, i després serà l'obra del centre de salut, clar que sí. Però jo el que veig a vostè és que està molt nerviós i es molesta que el nou centre de salut vagi a ser una realitat, i serà una realitat. I serà una realitat perquè ja estan els pressupostos. I si el nou centre de salut va ahir, perquè és el lloc idòneo que la conselleria junta l'Ajuntament de Silla cregut convenient. Per què? Perquè vostès ho han llegit també i vostès ho saben, però és que no hi ha que enganyar a la gent, menys mal que estiguem en Silla i no estem parlant en Salamanca. Però és que en Silla tots sabem que el poble va créixer cap allà. És que l'Alteró, és que el Ratxolar, va créixer en 6.000 persones. A on hi ha que ficar en el centre de salut, cavallero? A on hi ha que ficar en el centre de salut? En el Parc Sant Roc, un altre? El fiquem en la Vega? A on té que estar? Doncs pues en el lloc on realment la meitat de la població pot acudir a un lloc, l'altra meitat a un altre lloc. Però és que això és de cajón, que es diu. El que a vostès es fot és que el nou centre de salut ja estigui està ficat en els pressupostos de l'Estat. Mare de Déu, si no hauria estat en els pressupostos. Haurien dit, vostè és un mentider, els pressupostos de la Generalitat. Disculpe, senyora Sánchez. Perdone, senyora Sánchez, en el pressupost de la Generalitat Valenciana. Ja estan ficats, d'acord? I això és que estem d'enhorabona. I després lluitarem perquè siga d'especialitats i siga el que siga, però ja li dic jo que tindrà cabuda per a ser un dels millors centres de salut de tota la contorna. Són 3.000 metres quadrats, és una barbaritat, són 3 vegades més del que tenim així ara, avui en dia. Una barbaritat. Per tant, el que hem de fer és dir, estem d'enhorabona, tenim un segon centre de salut, la gent podrà gaudir d'una forma tranquil·la, podent anar a peu i podent anar al lloc que més li convenga o l'especialitat que tinga que fer a un lloc o un altre, o les urgències en un lloc o en un altre, no ho sé, ja ho debatirem i ja ho parlarem.
Ja ho debatirem i ho parlarem. Ah, m'estan demanant ja que es diga... No, no me falta que me diguen, per favor, en la planta 1 qui va? Me pot dir quin metge va? Bé, per favor, anem a ser serios. Anem a ser serios. Escuche, yo tengo mi turno de palabra. Cuando ustedes dicen tonterías, porque también dicen tonterías, yo me callo. ¿De acuerdo? Perdone, pero yo... No, no, nadie, no le perdono. Nadie le está diciendo... No le perdono, es que... Está pidiendo un plan funcional. No, el plan no funcional está. El plan funcional está. No mienta, usted no pídalo, pídalo, y si pues se si lo dan, pues lo tendrá. Yo se lo he pedido a usted. Yo no lo tengo, se lo he dicho por activa y por pasiva. No voy a tener un debate con usted. No voy a tener un debate con usted. Es mi turno de palabra, déjenme que me explaye, que diga lo que yo opino al respecto. Ustedes han hecho su intervención, yo hago mi intervención. El pueblo de Silla tendrá un segundo centro de salud donde corresponde, donde más falta va a hacer. Y lucharemos para que tenga las especialidades que tenga que tener. Y ya está. Y alégrense ustedes, por favor, alégrense de una vez por todas. Que no sean tan negativos. Aplaudan. Ana, ya. Ah, sí, perdón. Izquierda Unida puso una propuesta. Hasta dos años que no sabía si hacía falta centro de salud. No se ponga nervioso, señor Mateo. Es que estoy hablando yo, señor Mateo. Ya, pero es que. Señor Mateo, estoy hablando yo, por favor. Señor Mateo. Hasta dos años sin saber si hacía falta. Señor Mateo, por favor. Tenga un poco de educación, que la otra vez ya le corté. El mérito no será suyo. El mérito es del ayuntamiento. El mérito que va a ser mío. El mérito es del pueblo de Silla. Ya está. Pero usted hasta hace seis meses no sabía si hacía falta. Oye, señor Mateos, por favor, no se ponga nervioso. Ah, perdone, es que Izquierda Unida en 10 minutos hizo una moción y dijo, queremos un centro de salud nuevo. No, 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 déjeme que hable. Pero, señor Mateos, ¿qué pasa? ¿Y cuando usted habla le tengo que interrumpir cada vez que usted habla? ¿O es que usted no cree que da pie a que se le interrumpa cuando habla? Sí, pero yo tengo educación y me callo. Y cuando yo tengo que hablar, hablo. ¿De acuerdo? Bien, ustedes podrán pedir lo que quieran, pero todo el trabajo, ¿quién lo hace? Pues el que en ese momento está gobernando. Y eso es así. Y eso es así. Y eso es así. Por lo tanto, todas las reuniones, todas las reuniones y todo lo que se ha tenido que hacer y todo lo que se ha conseguido es por este gobierno, no por escribir un papel. ¿De acuerdo? Por lo tanto, en estos momentos lo que está, vuelvo a repetir, hay una cantidad... Señor Mateos, por favor, ¿me quiere dejar terminar a hablar? Es que me está dando pie a que continúe. Iba a terminar hace ya 2 minutos, pero me da pie a que continúe, señor Mateos. Me da pie a que continúe, ¿me entiende o no? Este gobierno lo que ha conseguido es, después de una serie de reuniones, es que la consellería competente nos dé una partida presupuestaria para hacer un nuevo centro de salud, ni más ni menos, ¿de acuerdo? Por lo tanto, tranquilícese. Vamos a ver, vamos a dejar pasar el tiempo, vamos a ir detrás del proyecto. Cuando ya tengamos el centro de salud, iremos a ver exactamente, o mientras estén haciendo el centro de salud, qué es lo que va dentro y qué es lo que no va dentro. Y si no hay especialidades, reivindicaremos que hayan especialidades y vendrán ustedes con nosotros. Pero no nos adelantemos, no nos adelantemos, por favor. ¿Vale? ¿Les molesta que hable tanto? Ustedes también hablan. Molt bona nit a tots i a totes.